Bona tarda a tothom. Benvinguts en nom de la secció filològica i de la Societat Filial de Llengua i Literatura en aquest homenatge que fem avui a Lluís López del Castillo. Lluís López del Castillo, a qui, com deia, avui homenatgem, va morir ara fa 2 anys. La seva mort va passar una mica desapercebuda perquè va coincidir amb la commemoració dels 150 anys del naixement de Fabra. I també pel fet que, malauradament, feia una bona colla d'anys que vivia segrestat per la malaltia d'Alzheimer. Però Lluís López del Castillo és una figura cabdal en un període clau a Catalunya i per a la llengua catalana, el tardofranquisme i la transició. Des de l'assessoria didàctica de català de Rosa Sensat, va coordinar un grup de lingüistes com Cormant, Núria Vilà, Marta Martín, Àngels Prat o Maria Lluïsa Coromines. Més a distància hi ha Josep Tió, suposo que no els cito tots, perdoneu, que van establir una línia d'ensenyament de la llengua i van elaborar materials per a una renovada escola en català. Per a López del Castillo, militant d'aleshores l'únic partit que articulava una revolta popular davant el franquisme, creia que s'havia de treballar en la llengua catalana de baix a dalt. En paraules d'Albert Gené, que va escriure la necrològica per a la revista Llengua i Literatura, si Fabra havia representat la conversió d'una llengua embastardida en una llengua culta des de dalt, des de la burgesia intel·lectual i les institucions, Lluís López del Castillo preconitzava centrar-se en les classes populars per reconnectar amb la llengua viva, per reconnectar la llengua viva amb la de l'elit. Va ser deixeble d'Eduard Artells, del qual discrepava sobre el model de llengua. Ell deia que s'havia de partir de l'autenticitat i l'espontaneïtat i s'havia de fugir de la llengua encarcarada. Fill de murcians, castellanoparlants, va créixer en un barri popular, com el de la Torrassa, en què convivien parlants de català i del castellà, tots de classe popular i molt predominantment migrants, ja fos de la ruralia catalana o d'altres parts d'Espanya. Va adoptar voluntàriament el català i, segons diu, va enamorar-se en llegint les aventures de Massa Gran. Va ser mestre, filòleg, corrector i pedagog. Va ser docent i investigador al Departament de Didàctica de l'aleshores Escola de Mestres de la Universitat Autònoma de Barcelona, que va ser un centre punter en la renovació pedagògica. Autor d'obres sobre llengua, però de tema divers. Va publicar obres de divulgació, el català llengua romànica, el català a través del temps, materials per a l'aprenentatge de la llengua i per a la didàctica, com Faristol, del qual havia publicat exercicis prèviament a Cavallfort, o la programació de llengua a la primera etapa d'EGB, gramàtiques per aprendre la llengua, com la gramàtica del català actual, i diccionaris com la redacció del gran diccionari d'edició 62, el diccionari complementari de català normatiu, el petit diccionari o el darrer, l'únic diccionari pròpiament morfològic del català, diccionari de formació de paraules, que va sortir publicat el 2002. De la seva obra d'assaig, més coneguda és el llibre Llengua, estàndard i nivells de llenguatge, que es basa que és la seva tesi de llicenciatura i en la qual, de manera pionera, ja concep la llengua com un conjunt de registres i, doncs, internament variada. Concepció ben allunyada dels plantejaments d'aquella època. No en parlaré més, lògicament, perquè de tota la seva producció ja en parlaran els ponents que prendran la paraula. Lluís López del Castillo va ser un home al servei de l'escola catalana, que feia inseparables l'alliberament nacional de la justícia social i que concebia la llengua com un conjunt de varietats, totes elles paraula viva. A l'Institut d'Estudis Catalans, i més específicament a la secció filològica, li complau aquesta iniciativa de la Societat Catalana de Llengua i Literatura i ha volgut compartir-ne l'organització, que ha anat a càrrec de Daniel Casals, president de la societat, i Mila Segarra, membre de la secció filològica i membre també del Consell de Govern de la secció filològica. Donem pas, doncs, avui en aquesta jornada d'homenatge a un home
que mereix aquest homenatge i molt més perquè va representar per l'ensenyament de la llengua catalana una parcel·la molt forta del que avui encara hem heretat. Us dono doncs la benvinguda i desitjo que aquesta jornada sigui molt productiva i sobretot puguem conèixer les diferents vessants d'aquesta persona tan interessant i tan eficient en un moment determinat, en un període de la història de la llengua catalana. Moltes gràcies i passo la paraula doncs a la primera persona que intervindrà, que és Mila Segarra, que farà la presentació de l'homenatge a Lluís López del Castillo. Mila, tens la paraula. Molt bé. Moltes gràcies, Teresa, per les teves interessants i amables paraules. Jo explicaré en primer lloc una mica com hi hem arribat a aquest homenatge. Com ha dit la Teresa, el juny del 2018 va morir Lluís López del Castillo. I la seva mort va passar no desapercebuda per tothom, perquè es van publicar necrològiques, la de Llengua i Literatura, es va publicar notícies a Rossa Sensat i articles d'amics i coneguts. Però va passar desapercebuda la major part d'universitats, les quals no li van donar l'homenatge que es mereixia en el seu moment. Per la seva trajectòria professional en la seva pròpia universitat, la UAB, i també per la seva aportació a la llengua catalana durant tota la seva vida. En una reunió amb l'Acadèmia Oberta als mitjans de comunicació que va tenir lloc a l'Institut d'Estudis Catalans el juny del 2019, un membre d'aquesta acadèmia, Albert Pla i Nualart, llavors corrector en cap del diari Ara, va assenyalar precisament això que jo deia, que era vergonyós que no s'hagués fet un homenatge com calia a Lluís López del Castillo. Jo li vaig agafar la paraula i vaig dir que l'Institut, i concretament la secció filològica, es comprometia a fer-li aquest homenatge i vaig pensar de seguida que la Societat de Llengua i Literatura seria la ideal per organitzar aquest homenatge. Entre altres coses, perquè el llavors vicepresident, avui president, és col·lega i molt amic meu. I, per tant, vaig pensar que tindria la porta oberta a l'organització d'aquest homenatge. Jo i Daniel Casals ens vam posar les piles i vam començar a organitzar aquest homenatge. El primer que vam fer va ser parlar amb la Carme Ruiz, vídua de Lluís López del Castillo, que ens va obrir les portes de casa seva i ens va posar tota la informació de la qual disposava en les nostres mans perquè poguéssim organitzar aquest homenatge. També jo em vaig posar en contacte amb una professora de didàctica de la llengua de l'escola de la Facultat d'Educació de la UAB, Lucy Nussbaum, que em va orientar per qui podia participar pel que fa al món pedagògic, qui podien ser les persones adequades per participar-hi. Per tant, també li dono les gràcies tant a la Carme Ruiz com a la Lucy Nussbaum, que són, de fet, les persones que han fet possible, que més han fet perquè es pogués realitzar aquest homenatge. Jo em vaig voler implicar personalment perquè hi havia tingut sempre relació amb en Lluís. Curiosament, no es pot dir que havíem treballat junts, però havíem anat col·laborant o treballant en diverses etapes de la nostra vida, coincidint. Per exemple, vaig coincidir amb ell en una cosa que crec que molta gent no sap i que ara tinc ganes de recordar,
perquè ja passa quan ens fem grans que recordem el passat i els moments agradables d'aquest passat. I en aquest tardofranquisme, transició, doncs resulta que jo era una estudianteta de la Universitat Autònoma de Filologia Espanyola, llavors, i un professor meu, Gabriel Ferreter, el poeta, em va portar a mi i a un company meu, Xavier Lamuela, a una reunió de l'assessoria de didàctica del català. Curiosament, aquesta reunió no crec que fos de tots els membres de l'assessoria, era un grup. I un grup que ha passat a la història gràcies a Joan Ferreter, a les semblances que ha fet del seu germà, com a Escola Lingüística de Barcelona. En aquesta Escola Lingüística de Barcelona hi havia molta gent de l'assessoria de didàctica, entre ells Lluís López del Castillo, és la primera vegada que me'l vaig trobar. També hi havia Francesc Vallverdú, hi havia també gent de l'escola del Col·legi de Llicenciats en Filosofia i Lletres, la Mireia Montaner, hi havia el Josep Tió, altra gent dedicada al món de l'ensenyament de la llengua. I aquests dos jovenets, que teníem tot just 20 anys, jo i en Xavier Lamuela, doncs vam anar a aquesta reunió de gent important que feia estudis sobre la gramàtica pòstuma de Fabra, entre d'altres coses, de la qual tinc uns apunts excel·lents que crec que va fer el mateix Lluís López del Castillo. Aquest és la primera trobada. La segona trobada era poc després, l'any 79, en els cursos de reciclatge per mestres i en els cursos d'habilitació de docents que es van fer per accedir-hi a la nova obertura del català a l'escola, l'entrada del català a l'escola després del decret de bilingüisme i de la creació de la comissió mixta Ministeri d'Educació Generalitat de Catalunya. Jo també hi era com un bolet, perquè tot just començava la meva vida professional en aquell moment. Però aquí també em vaig trobar amb l'ajut i la col·laboració de Lluís López del Castillo. Que això, cal dir-ho, sempre, en totes les etapes en les quals de la meva vida, sempre em va acollir i em va ajudar i va ser totalment generós. Anys més tard, me'l vaig tornar a trobar en un simposi sobre ortografia, sobre l'ensenyament de l'ortografia, organitzat per l'Escola de Magisteri, llavors encara es deia Escola de Magisteri, crec. Era l'any 94, pot ser, si no m'equivoco, i vam compartir tot just a nosaltres, el Lluís i a mi, ens van donar, diríem, la part teòrica del col·loqui. Jo havia de parlar de l'ortografia catalana a través de la història i ell parlava del valor social de l'ortografia, també molt adequat a la seva manera de pensar. Vaig tenir l'honor, anys més tard, de presentar la gramàtica del català actual, Sintaxi i Morfologia, la presentació pública que l'editorial 62 va fer. En Francesc Vallverdú, amb qui també vaig guardar una bona relació durant tota la meva vida i que era molt amic d'en Lluís López del Castillo, em va demanar personalment que fes la presentació. Li vaig dir, no cal que m'ho demanis, ho faig amb molt de gust. I així ho vaig fer. Perquè era una obra important. I és, encara. Ell sempre va estar preocupat també per la gramàtica, per la morfologia, per la sintaxi, i després en parlaré ara a continuació. Me'l vaig tornar a trobar, i va ser l'última vegada que el vaig veure, a la cerimònia de comiat a Joan Solà, a la Universitat de Barcelona. Me'l vaig trobar al carrer quan sortíem de la cerimònia i em va dir, molt espantat, s'ha mort en Joan i ara qui farà la gramàtica de la llengua catalana?
I jo li dic, no t'amoïnis, la gramàtica de la llengua catalana l'està fent tot un equip de professionals dins de la secció filològica i en Joan Solà hi ha col·laborat, ha donat les seves directrius, però la gent que hi treballa té tota la voluntat de tirar endavant aquesta gramàtica. Això ha estat així, però en Lluís ja no ho ha pogut veure. La gramàtica va sortir el 2016 i ell ja no estava en condicions d'assabentar-se que aquesta gramàtica, la qual tant ell desitjava, ja havia sortit. Bé, era un home polifacètic. Tot el que tingués a veure amb la llengua catalana i amb altres llengües relacionades, les llengües romàniques, era un romanista, de fet, li interessava. Li interessava i entenia. No era perquè et pots interessar, però no fer res de profit en aquests camps. Ell, tot el que tocava, ho feia bé. Tenia, diguem-ne, no només l'interès, sinó la voluntat que allò que fes fos útil. Que això sempre és una qualitat que no tots els filòlegs o tots els lingüistes tenen. De vegades fem estudis, però no tenim en compte la incidència social d'aquests estudis. Potser pel seu vessant de pedagog, ell, en canvi, sí que hi tenia aquest interès. Els organitzadors d'aquest homenatge, tant en Daniel Casals com jo, hem volgut que donar aquest caràcter polifacètic, oferir gent que pogués parlar de tots els aspectes o de la major part d'aspectes, perquè de tots no hem aconseguit gent i tampoc volíem fer un macro homenatge, doncs que poguessin donar-nos una visió àmplia d'aquesta figura tan important, que ens oferissin, que ens poguessin parlar del Lluís López com a pedagog, com a mestre, com a organitzador de cursos i pràctiques escolars, com a elaborador de programacions escolars, de manuals i altres materials dedicats a l'ensenyament, com a defensor del català com a llengua vehicular en l'ensenyament, com a polític de la llengua, en definitiva. Per parlar d'aquest vessant pedagògic, hem convidat a Juli Palou, que ens parlarà de fent i refent els llibres de text amb en Lluís i l'Àngels. M'imagino que l'Àngels Prats, amiga i companya i col·laboradora de Lluís López del Castillo. Juli Palou, doctor en Filosofia i Ciències de l'Educació, professor de Didàctica de la Llengua i de la Literatura de la Universitat de Barcelona, s'encarregarà d'aquesta ponència. Després parlarà Artur Noguerol, company de despatx, fins i tot crec, professor emèrit també de Didàctica de la Llengua i de la Literatura de la Universitat Autònoma de Barcelona, que ens parlarà de la innovació didàctica de la llengua catalana. La paraula innovació sortirà sovint en aquest homenatge. Jaume Cela, a continuació, parlarà de Lluís López del Castillo, el meu mestre. Jaume Cela, no cal ni que el presenti, és mestre i va ser director de l'Escola Bellaterra. Escriptor, tothom el coneix. Crec que no hi ha ningú a Catalunya que no hagi llegit algun dels llibres de Jaume Cela. I si hi ha algú que no l'ha llegit, jo els hi recomano que els llegeixin. Tant els llibres infantils i juvenils com els llibres sobre educació. Amb Juli Palou han fet uns llibres magnífics de conversa, de relacions epistolars, amb veu de mestres, va de mestres, mestres en rima lliure, que són magnífics. Lluïsa Puiggardeu, de l'Escola Barrufet, activista de la Bordeta, medalla d'or de l'Ajuntament de Barcelona, que va impulsar la creació de l'escola pública Barrufet, a la qual va estar tan lligat Lluís López del Castillo, una escola que tothom coneix com escola important en un moment determinat de reivindicació de l'escola pública des del col·lectiu d'escoles
per l'Escola Pública Catalana, de la qual jo també vaig formar part. Per tant, em fa molt de goig que la Lluïsa Puiggardeu hi sigui, col·labori en aquest homenatge. Parlarà de Lluís Puiggardeu, ai, perdó, de Lluís López del Castillo, company, amic i mestre. També parlarem de la part més lingüística, dels seus coneixements ortogràfics i gramaticals, dels seus treballs lexicogràfics, del seu treball sociolingüístic, de la seva aportació pionera en determinats camps. Daniel Casals ens parlarà del Faristol, un llibre sobre d'ortografia sobre el qual tots, o amb el qual tots vam aprendre a escriure. El títol de la ponència de Daniel Casals és El Faristol, una eina per aprendre català durant el tardofranquisme. I ens ha dit la Teresa Cabré que Faristol va ser la tesina de llicenciatura de Lluís López del Castillo. Déu-n'hi-do quina tesina, també, dins d'aquesta línia de lligar coneixement de la llengua amb utilitat. I també la seva relació amb Cavallfort. Cavallfort també ens va ajudar molts a aprendre a escriure en català. Isidor Marí, a continuació, parlarà de llengua estàndard i nivells de llenguatge. Aquest llibre capdavanter que no sols va introduir el nom d'estàndard, sinó que va introduir el concepte de la llengua com a variació. Variació geogràfica, variació social, variació temporal, i que va canviar o va revolucionar també l'ensenyament de la llengua. Ja no era ensenyar només blanc i negre, correcte i incorrecte, sinó adequació en determinats escrits, en determinats contextos. Magí Camps ens parlarà de López del Castillo, un avantguardista lingüístic, allò que deia de la innovació. Magí Camps, perdó, Isidor Marino l'he presentat, però tothom el coneix, és membre de la secció filològica i expert en teoria de l'estàndard i de la variació. Magí Camps, com deia, també és membre de l'Institut d'Estudis Catalans, periodista, redactor de Cultura de l'Avantguàrdia i autor d'un magnífic llibre, Parla'm amb estil, recentment aparegut. Ens parlarà de l'interès per la llengua viva en tota la seva varietat i espero que ens parli també dels diccionaris fets per López del Castillo, de la seva tasca lexicogràfica que ja ha assenyalat la Teresa Cabré. Hi haurà mancances en aquest apartat de llengua. No parlarem de López del Castillo com a romanista, per bé que la Carme ens va dir que era una de les dedicacions que va tenir en els últims temps abans que la malaltia el deixés descol·locat. Tampoc parlarem dels seus coneixements d'història de la llengua. Em sap greu perquè jo havia utilitzat el seu llibre per les meves classes, però no volíem, com he dit abans, fer un gran homenatge llarg que cansés a la gent i que al final doncs, també es perdés aquesta unitat de la seva tasca. L'última participació l'hem reservada per la Carme Ruiz, que l'ha titulada Una vida compartida. Amb aquest títol ja ho diu tot, però ens agradarà molt perquè hem volgut que no fos únicament una sessió acadèmica, sinó també d'amistat, d'efectivitat, que tots aquells que el vam conèixer puguem no només retre-li un homenatge per la seva categoria com a lingüista, com a pedagog, sinó també com a persona. Moltes gràcies. Jo aquí ja només aniré donant el pas als conferenciants i us acomiadaré al final d'aquest homenatge. Parla en primer lloc Juli Palou. Bona tarda, ara sí.
Doncs agrair d'entrada a l'Institut d'Estudis Catalans per la confiança i d'una manera especial al Daniel per la seva tossuderia. Ell sap que sense la confiança i la tossuderia avui no seríem aquí. Jo actualment, com s'ha dit, treballo a la Universitat de Barcelona, i una de les qüestions que investiguem sempre, tant en el grup de recerca com amb els nostres alumnes de magisteri, és el que s'anomena les trajectòries d'aprenentatge. Les trajectòries d'aprenentatge que, en definitiva, el que ens venen a dir és com a la nostra vida hem desplegat l'activitat d'aprendre, no? Llavors preguntem, per exemple, als alumnes de magisteri quina relació ha estat al llarg de la seva vida amb la lectura, quina relació han tingut amb l'escriptura. I quan fem això, i ho fem això tant als alumnes com en el camp de la recerca, i tots els estudis, tota la gent que treballa en aquesta línia, i nosaltres també ho hem pogut constatar, que quan es fa una trajectòria d'aprenentatge, acostumen a aparèixer, o apareixen, no acostumen, apareixen dues qüestions claus. En quin moment, en quin context, en quina situació va ser important per a mi? I una altra és quines persones hi havia en aquell moment. I quan es parla de persones, podem dir mediadors, passadors, poseu-li el nom que vulguem, però són persones que t'han ajudat a fer el pas d'un nivell a un altre. Dit això, i quan em vau proposar de participar en aquesta sessió que us hem d'agrair tots que l'hàgiu organitzat, doncs jo vaig fer una mica l'esforç de mirar la meva trajectòria d'aprenentatge situant-hi el Lluís, no? I el Lluís jo el veig clarament en tres moments. Un primer moment és quan aquella generació, la meva generació, teníem al voltant dels 25 anys i començàvem a participar, o ja participàvem, a l'Associació de Mestres, justament, a Roda Sensat, i sobretot a les escoles d'estiu. Ho fèiem en un moment i en una edat on tot bull, i en aquell moment, a més, era a nivell social, a nivell polític i també a nivell educatiu, que tot estava en qüestió. Allà apreníem molt, i apreníem molt perquè parlàvem molt entre nosaltres i sobretot perquè hi havia una generació amb la qual ens portàvem com al voltant de 15 anys, és a dir, ells estaven a la generació dels 35-40, que en sabien molt. I aquí hi havia una gent amb ganes d'aprendre i gent que en sabia i volia ensenyar i sabia ensenyar, és tot el que calia perquè allò resultés positiu. I què ens ensenyaven? Doncs com explicar a l'escola les ciències socials, la importància de la psicomotricitat, com fer unes matemàtiques entenedores, i ens parlaven de la llengua. I, evidentment, dels que parlaven de la llengua, una de les figures destacades era en Lluís. Per què? Perquè en sabia molt i perquè, a més, sabia explicar molt bé tot allò que sabia. Jo en aquell moment darrere el Lluís hi veia un savi completament racional, us ho he de confessar, un savi racional del qual molts de la meva generació vam aprendre qüestions com diglòssia, com vam aprendre això que anomenàveu del llenguatge, dels nivells de llenguatge. Vam aprendre que quan parlem de llengua, distingir entre correcte i incorrecte no és el que hem de fer, sinó que hem d'anar més aviat a l'adequat. Vam aprendre que per fer passes endavant en qualsevol àmbit, però sobretot en l'àmbit de la llengua, o d'una manera especial en l'àmbit de la llengua, no podíem de perdre de vista mai les classes populars. Això és una cosa que vam aprendre del Lluís molt clarament. I una altra que últimament em vam aprendre moltes més, però que destacaré en últim lloc, que és que ell ens parlava de l'ideolecte, del dialecte, i ens deia
d'una manera clara que això era el punt de partida i que si volíem edificar a sobre és el que havíem de fer. Que l'edifici només s'aguantaria si partíem de la manera com la gent parla, d'aquests dialectes, d'aquests ideolectes. Jo confesso que en aquell moment no havia llegit encara Vygotsky, potser n'havia sentit parlar, ni sabia res de les zones de desenvolupament proper, ni res d'això, però aquesta idea m'era molt atractiva. La idea que hem de parlar, hem de partir sempre de com la gent parla, de com la gent usa la llengua i d'aquí fer el pont cap a una millora en l'aprenentatge i en l'ús de la llengua. Però que és necessari fer el pont, que la normativa, per dir-ho així, no s'imposa. Aquest va ser el meu primer moment de contacte amb el Lluís, insisteixo, jo el veia com una persona sàvia i completament molt racional. Anys després, al voltant del 92, vaig tenir la sort que, jo diria, entre l'Àngels Prat, l'enyorada i estimada Àngels Prat, i en Josep Maria Cormant em devien proposar per fer una mena de trio entre el Lluís, l'Àngels i jo per fer els llibres del cicle superior de la col·lecció que estaven fent. I allà vaig canviar la meva perspectiva, la meva manera de veure el Lluís. Si quan era més jove l'havia vist com el savi, ara el vaig veure com l'artesà. Com l'artesà en el sentit que el defineix en Sennett, no? Aquest autor, Richard Sennett, quan diu l'artesà es caracteritza per tres coses. Perquè és una persona pacient, la primera. Perquè és una persona pacient. I en Lluís era pacient. Jo en aquell moment era formador de la Reforma i llavors sí, llavors hi havia llegit, ja parlàvem dels coneixements previs, de l'avaluació inicial, de l'avaluació formativa i tot allò que en un moment vam aprendre. Jo recordo que quan arribava a les nostres trobades, que gairebé eren quinzenals, i parlava d'això, ell treia aquesta ironia d'home bo i d'home savi, d'home intel·ligent, ironia que vol dir distància, m'escoltava i amb paciència callava. Callava senzillament per una cosa, i això ho he anat descobrint anys després, perquè tot allò que jo podia comentar, ella feia molts anys que ho predicava. No amb l'embalum, per dir-ho així, conceptual, que ho vam aprendre en un moment, sinó des del seu saber, des de la seva experiència, des de la seva manera de fer. I si l'artesà és un home pacient, també és un home que fa i refà. Penseu que cada un dels temes que proposàvem, cada reunió quinzenal, cadascú venia amb un tema. Llavors discutíem si el text que volíem fer llegir era adequat o no per l'edat, si aquell exercici gramatical que volíem proposar era adequat o no. I llavors de l'home racional vaig descobrir l'home raonable, l'home que sabia discutir des d'unes conviccions fermes i que costava molt de tombar quan ell pensava una cosa. Costava moltíssim de tombar-lo. I he de confessar, i em sap greu fer-ho ara que cap dels dos dissortadament no hi són, que en algun cas que el van fer girar la seva opinió, ho feien perquè entre l'Àngels i jo s'establia una certa conxorxa que ens feia pensar, mira, avui hem aconseguit això. Avui hem aconseguit això, que en Lluís ens acceptés que això podia anar d'una altra manera. Ara, era dur, però teníem la gran sort de trobar-nos en aquest home raonable que quan passava això fèiem una altra cosa, tots tres, molt maca. Rèiem, sabíem riure. I aquí ve l'altra qüestió que lligaria amb la feina de l'artesà, no? Que l'artesà no només és pacient, no només
fa i desfà i, per tant, és reflexiu, és raonable, sinó que, a més, l'artesà és la persona que sap crear comunitat. I en Lluís i l'Àngels van saber fer-ho. Vam saber construir aquesta mena de comunitat. Per què? Perquè a mi em sembla que la comunitat es genera, es crea, es construeix quan hi ha dues coses. Hi ha un cert ritual, i les nostres reunions tenien un ritual, hi ha una narrativa. Si no, no hi ha narrativa i no hi ha ritual, no hi ha comunitat. Perquè només amb la... Només en aquests moments és quan la comunicació genera complicitat, genera un sentir-se dins de l'altre. I aquesta era la meva segona experiència, gran experiència, amb aquest personatge que, si en un principi havia vist com un savi més aviat distant i llunyà, ara se'n feia una persona completament propera, completament raonable i amb totes les característiques, millors característiques d'un artesà. I jo us acabaré dient que, i ara on és el Lluís? Doncs ara, per mi, encara hi és. I quan hi és? Ara sóc a la universitat, des de fa uns 25 anys, i el que em passa és una cosa que no puc evitar que em passi, per sort no puc evitar que em passi, i és que quan reviso algun exercici, alguna proposta didàctica dels meus alumnes, o quan jo mateix els proposo alguna proposta, en el fons sempre tinc una veu que em diu: què em pensaria d'això el Lluís? Li agradaria això el Lluís? Quina pega hi trobaria en aquesta proposta que estem fent? I clar, quan una persona et queda dins d'aquesta manera, vol dir que t'ha entrat profundament en, no només amb la manera de fer, sinó que amb la manera d'entendre les coses i amb la manera d'ensenyar les coses. Aquest Lluís és el que m'ha quedat a mi per sempre dins, i és un Lluís també que porto dins quan a final de curs acomiado els alumnes i els hi vinc a dir que ells, que seran futurs mestres, que no es deixin entabanar mai, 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 ni per la burocràcia que es trobaran a l'escola, ni per grans crides ideològiques, ni per grans novetats pedagògiques, que no deixin que tot això, que res d'això, el redueixi com a mestre. I en paraules d'en Lluís, també els hi diria: ell, que en sabia tant, ell va escriure: no sigueu mai subsidiaris de la càtedra. Això és fantàstic. No sigueu mai subsidiaris de la càtedra. Ell, que ho sabia tot. No sigueu mai subsidiaris de la càtedra i reivindiqueu sempre la vostra funció dins el món de la didàctica de la llengua. Aquest és el seu gran mestratge, que tots els mestres puguin reivindicar sempre la seva funció en el camp de la didàctica de la llengua. Moltes gràcies. L'Artur Noguerol. Benvingut, Artur. Hola. Hola, bona tarda. Bé, és una altra visió d'en Lluís. És la visió des del seu despatx, sí, sí. Aleshores, jo primer, abans de res, voldria donar les gràcies a les institucions organitzadores d'aquest homenatge i, més en concret, al comitè Daniel Casals i la Mila Segarra. Tenir un espai com aquest, tot i que sigui virtual, és una gran oportunitat per parlar d'en Lluís López del Castillo, clau en l'ensenyament de la llengua catalana i en la formació de mestres. Jo he volgut aprofitar l'ocasió per donar veu també als companys i companyes de l'Escola de Mestres Sant Cugat i de la Facultat de Ciències de l'Educació de la UAB, perquè sé que els hauria agradat molt poder assistir-hi presencialment. La meva participació l'he construïda en base al que m'han fet arribar algunes persones. De vegades prendré les seves paraules ben bé al peu de la lletra.
Bé, ja ha sortit una mica i ho diré d'una altra manera. En Lluís, jo penso que va saber conjugar amb rigor i dedicació, que era realment una de les seves característiques, el ser mestre de mestres, lingüista, sociolingüista i militant d'esquerres. Tres ànimes que va articular perfectament en la lluita pels drets socials i nacionals per la defensa d'una societat més justa i equitativa. Parlar d'ell com innovador, i és veritat que anirà sortint molt sovint, perquè de veritat que en Lluís ho era, i era claríssimament innovador. Parlar d'innovador en la didàctica del català no es concep si no es té en compte aquestes tres ànimes. Va innovar en la didàctica perquè estudiava el català, que ensenyava com a eina de cohesió d'una societat canviant. Hi ha un pedagog que va dir: un bon mestre és en essència una persona sàvia. M'ha agradat quan ara en Juli Palou parlava d'això. De fet, en Lluís diria que és una persona sàvia que és al servei de les persones i de la societat. I sàvia és la paraula que més vegades ha sortit en els missatges que he rebut. Era un company savi, molt estimat i respectat a l'escola de mestres i després a la facultat, que portava moltíssim i alhora, estic d'acord amb en Juli, era molt proper i obert. Era una persona que es feia estimar quan entraves. Però a més de savi, en aquest sentit ampli, ell complia amb un principi d'aquests de la neuroeducació, que diu que no s'aprèn allò que no s'estima. I més, aquest amor només el pot donar qui el té. Ningú no pot ensenyar res que no estima, sinó, i en el cas d'en Lluís, ell estimava amb passió la llengua. I agafant ara una mica el fil històric, que ja ha anat sortint, i ara ho aniré lligant, perquè es vegin aquests elements d'innovació de la didàctica. Primer, la revista Cavall Fort, ja s'ha dit. En Lluís, als anys 65 i 66, va publicar allà a Cavall Fort aquestes 17 lliçons de llengua catalana. Després va donar origen al Faristol, que és un llibret que els que començàvem aleshores a fer classes de català va ser el llibre de capçalera. Va ser, em sembla, la seva primera gran innovació didàctica. Després en parlarà en Daniel. En Lluís ha estat un referent de sempre per a molts de nosaltres. Va participar ja com a professor de la JAEC, de l'Òmnium Cultural, i a final dels 60, alguns dels companys de la UAB ja el van tenir de mestre per preparar els exàmens de professor de català. En aquella mateixa època, participà a Rosa Sensat, sent l'ànima i el dinamitzador, ja s'ha dit, de l'assessoria de didàctica del català. La figura d'en Lluís, però, no es pot entendre al marge de la seva participació a l'escola Barrufet, una de les escoles innovadores ja en temps de la dictadura, perquè en Lluís a l'escola va aprendre a ensenyar llengua i a fer de mestre. I també a les reunions amb l'escola Lavínia, aquella escola també del grup Frener, i a les reunions del grup Frener. Com ell, el grup de l'assessoria didàctica del català, i és una cosa molt important, hi havia una bona majoria de mestres d'aula. En Josep Maria Cormán, l'Àngels Prat, la Marta Martín, la Maria Lluïsa Coromines, el mateix Pep Tió, aleshores també feia classes a l'escola, en Núria Vilà, bé, tots plegats, que eren els que publicaven aquests materials i manuals destinats a l'aprenentatge de la llengua. L'any 1975 va néixer Perspectiva Escolar i el número 2 del mes de maig, dedicat a les actituds davant de l'ensenyament de la llengua, a més d'una breu nota que va signar l'assessoria de didàctica de català sobre un afer dels professors de català, i escriuen: en Josep Maria Cormán, el contacte de llengües a l'escola. L'Àngels Prat, alguns recursos per a la classe de llenguatge. I en Lluís, sobre les etapes i nivells de la llengua a l'escola. Tot una declaració d'intencions. En aquest article, en Lluís proposa, cosa que ja ha aparegut, partir de la llengua de l'infant i que la norma literària no sigui l'aspiració màxima de l'ensenyament de la llengua, cosa que en aquells moments és el que es feia. També cita les lliçons de llenguatge de l'Alexandre Galí com a font d'inspiració. De la seva participació en aquests grups i moviments i del seu treball en equip, va sorgir a l'any 78 el vocabulari bàsic infantil i d'adults, que era una recerca que s'havia fet a l'ICE, el portava la Marta Mata, i que, de fet, va ser un material que va servir
per l'elaboració de materials per catalanoparlants, de català per castellanoparlants o per llibres de lectura inicial. Va impulsar la introducció a les classes de català d'un llenguatge diferent del que s'ensenyava habitualment. Frases fetes, maneres de dir, usos retòrics de la tradició oral, i tot plegat ho podem veure, per exemple, en el llibre de Català 2, que el moment que va sortir, que era per sisè de nivell d'EGB, a l'editorial Casals, molts dels que aleshores eren mestres de català el van fer servir allò com un gran recurs. Totes aquestes propostes són les que apareixen en la programació de llengua catalana per a l'educació bàsica de la Comissió Mixta Ministeri d'Educació i Ciència i la Generalitat de l'any 1979. És el primer programa oficial de llengua catalana que encara és més que inspirador i que en ell hi va participar molt directament. Ja s'ha parlat del llibre de la llengua estàndard. Jo penso que va ser molt important, i ja després se'n parlarà més des del camp de la teoria lingüística, però penso que el que va dir en Joan Solà, amb motiu d'ell, és molt clau. Diu, era síntesi i superba culminació dels treballs realitzats anteriorment a l'assessoria de didàctica del català. I afegeix, cal reconèixer que en Lluís ha treballat per la normalització de la llengua catalana amb una passió intensa i de fugir i fugint als afanys de protagonisme. Jo penso que és una cosa molt important perquè marca molt la manera de fer d'en Lluís. Hi ha un altre aspecte que mostra aquesta triple ànima en defensa de la necessitat d'una escola única per tots els infants de Catalunya. No dues escoles o dues línies separades dins les escoles, com defensava alguna gent en aquells moments, argumentant que les criatures havien de ser escolaritzades en la seva llengua familiar. Penso que en Lluís, junt amb altra gent de l'àmbit polític i educatiu, ho van encertar proposant una única escola inclusiva. Ja en un article seu de l'any 75, per una escola catalana, es mostra clarament partidari de superar qualsevol alternativa i anar cap a una escola unificada, una bona escola pública catalana pels fills del nostre poble i en especial pels infants d'origen immigrat, perquè entén que l'aprenentatge del català era i és una eina de cohesió social. No entraré en la part de lexicografia, però vull citar dos aspectes de dos diccionaris que a mi em sembla que tenen tanta més importància en el terreny de la didàctica de la llengua. Primer, el que dirigia en Josep Maria Cormán, persona que va estar sempre al seu costat, el diccionari Júnior, de l'any 1995, que ells dos, amb l'Àngels, inoblidable Àngels Prat, i la Marta Martín, i també, van redactar aquest primer diccionari, que estava adaptat a l'aprenentatge escolar. Hi havia una col·laboració d'especialistes de les diferents àrees. És a dir, no és un diccionari fet per lexicògrafs, sinó també per gent especialista de les diferents àrees. En la introducció diu, l'objectiu que es marca és el de la iniciació de l'ús del diccionari com a font de coneixement motivat i sistematitzat de la llengua. I aquí apareix una innovació, la didàctica integrada. La integració suposa focalitzar-se en la diversitat lingüística. Ells reconeixen des del començament que han admès les variants de tot el domini lingüístic, però també el fet de que la llengua s'integra en la construcció dels coneixements de les diferents disciplines, cosa que, a més, es veu en moltes de les seves propostes didàctiques. El segon és el diccionari de la formació de paraules de l'any 2002. La Maria Teresa Carbé, que ha inaugurat aquest homenatge, en una ressenya completa i afinada, després de donar la benvinguda al diccionari, diu «Un diccionari d'aquestes característiques és molt útil per l'ensenyament de la llengua i també de la lingüística. Era una mancança i amb ell, en Lluís, va contribuir a normalitzar el treball de la llengua, és a dir, la didàctica del català». Ara anem una mica enrere, perquè ara em voldria centrar en el paper seu en l'Escola de Mestres i la Facultat de Ciències de l'Educació.
molts dels membres de l'assessoria es van trobar a l'Escola de Mestres Sant Cugat, on van poder aportar les seves pràctiques escolars i totes les seves reflexions teòriques. Aquesta era la lògica conseqüència del fet que tots creien que en la consolidació de l'ensenyament del català la formació de mestres era essencial i per això en Lluís hi va posar tota la seva empenta. Moltes de les persones que van viure aquells moments recorden els cursos del vespre a l'ICE de Sant Pau i totes les activitats que en Lluís va empènyer en aquest sentit des de Rosa Sensat. Estava interessat tant en la formació inicial dels mestres i en la dels mestres en actiu, com en la divulgació. Mestre que coneixia bé l'escola i el seu entorn, era molt realista del que era l'escola i tenia molt clar el que havien de saber els futurs mestres. Des dels inicis de la seva tasca a l'UAB, va defensar la formació dels mestres al 100% vinculada a la pràctica docent. Era una cosa que va insistir-hi moltíssim i pensava que era molt important que tots els que ens dedicàvem a la formació havíem de conèixer l'escola i havíem de fonamentar les nostres classes en el com ensenyar. Molt sovint deia que no li agradava haver deixat de banda aquest esperit de l'escola de mestres i haver entrat en la dinàmica de facultats i carreres universitàries. Va ser coordinador de la secció de primera etapa des dels inicis, el curs 77-78 a l'Escola de Mestres Sant Cugat, i de la titulació d'Educació Primària de la Facultat de Ciències de l'Educació fins a la seva jubilació. Aquesta titulació portava com a nucli la idea del mestre global, no la de l'especialista que havia proposat la llei del 70 i que encara era vigent. Va ser una època molt estimulant perquè es valorava el fet de conèixer l'escola per a la formació dels mestres. Des de la seva coordinació, va donar el suport incondicional a la formació humanística i artística i, concretament, la defensa del paper de la música en l'educació, que sempre va considerar essencial. Va ser un puntal insubstituïble, no l'únic, però sí decisiu en la configuració de la titulació. La seva experiència a l'escola va tenir continuïtat, sent un professor estimat per la seva competència i implicació, amb una forta personalitat, però senzill i amb un humor finíssim. Cal tenir en compte que aquestes titulacions comporten un grau de complexitat enorme. Arriben a haver-hi més de 16 departaments, la quantitat d'alumnes. En Lluís era un treballador incansable. No se li escapava cap detall. Sempre prenia nota de les aportacions en les reunions a què assistia. Em ve a la memòria la seva lletra petita, una mica inclinada, polida i neta. Els documents impecablement escrits, tant si es tractava de la síntesi d'una reunió com de les indicacions de pràctiques. I malgrat això, mai el vaig veure utilitzar una agenda. Tenia una memòria prodigiosa. Aquesta capacitat segurament li permetia bellugar-se bé en els àmbits de gestió, en els camps lligats a la tasca lingüística i també a la docent. Estava per a tot, per a tothom, per l'alumnat i pels companys. No solament atenia a les alumnes a les seves classes, que també, sinó que sempre hi era a prop dels estudiants en les tasques d'orientació i assessorament. D'això en donen fe els escrits d'antics alumnes recollits en el llibre de l'Escola de Mestres Sant Cugat, Una mirada coral. Feia sortir els seus estudiants i futurs mestres a fer treball de camp fora de les aules perquè paressin l'orella per captar usos del català i per recollir les percepcions de la gent si era adequat o no el que deien. I aquestes sortides, per a ell, no es reduïen als aspectes lingüístics, sinó que se situaven en la perspectiva d'aprenentatges globalitzats, la didàctica integrada de llengua. Ell va ser un dels més implicats en el projecte de sortir del Delta, on s'havien d'integrar totes les àrees de coneixement. Aquestes sortides les podem veure en les que feia ja a l'Escola Barrufet. L'any 1982 publica Perspectiva Escolar, un article amb mestres de l'escola, les colònies escolars, una ocasió de treball globalitzat a la segona etapa. I la nineta dels seus ulls. Considerava el pràcticum dels estudiants com la peça fonamental de la seva formació. De fet, li interessaven més les pràctiques que no pas les classes teòriques. I mira que les feia extraordinàries. Ell en gaudia moltíssim veient el diàleg entre la universitat i les mestres. Lògica conseqüència del seu pensament. D'aquí se'n deriva la relació que va establir amb les escoles de pràctiques i com va contribuir a la seva selecció.
les sessions de tancament de les pràctiques eren una autèntica festa d'aprenentatge. Per tancar, prenc les paraules d'un bon amic i company del Departament de Didàctica com a representant de totes i tots els que vam treballar amb ell. En Lluís estava sempre present en tota aquesta aventura d'ensenyar llengua. Crec que tots els que ens estimem aquest país, la seva llengua i totes les persones que hi viuen, et devíem aquest sincer i càlid homenatge. De tot cor, moltes gràcies, Lluís. Gràcies, Artur Noguerol. Ara, a continuació, parlarà en Jaume Cela. Bona tarda a tothom. I primer de tot, donar les gràcies a l'organització d'aquest acte, perquè jo, quan es va morir en Lluís, vaig ser dels que vaig trobar a faltar allò que es deia al començament, una sessió d'homenatge que poguéssim parlar del que ha representat en Lluís en el terreny de la llengua i en el terreny de la didàctica i de la pedagogia. Jo vaig conèixer el Lluís a Rosa Sensat. Jo era en aquells moments, jo vaig començar a treballar de mestre al Camp de la Bota quan tenia 18 anys i la meva formació inicial era els estudis de comerç. No tenia ni fet primer de batxillerat. Em van oferir anar a treballar a l'escola del Castell de les Quatre Torres, que era l'escola que hi havia al mig del Camp de la Bota. Jo vaig acceptar perquè era monitor dels casals que fèiem allà i vaig acceptar perquè, bueno, perquè em va fer gràcia i perquè no m'agradava la feina que estava fent en una casa d'assegurances. I, esclar, el primer que vaig aprendre és que no sabia pràcticament res. I vaig matricular-me de seguida als cursos de l'escola d'estiu de Rosa Sensat i allà vaig començar a conèixer el Lluís, el meu estimat Lluís. De seguida, quan vaig saber que ell formava part d'un grup que es deia Assessoria Didàctica del Català, amb la gent que ja s'ha citat anteriorment, pel Juli o per l'Artur, doncs vaig demanar per anar parlant amb ell. Jo vaig intuir que li feia molta gràcia que jo hi anés perquè jo li portava preguntes i materials fets per als nens i nenes d'un barri de barraques de Barcelona amb un desconeixement pràcticament total del català i amb un llenguatge en el que els que donàvem classes en aquella època consideràvem que estava ple d'errors. Jo recordo que de les primeres coses que vaig aprendre d'en Lluís quan ell ens ajudava a revisar aquests textos era que hi havia una cosa que se'n deia nivells de llenguatge i que, per tant, algunes de les coses que nosaltres consideràvem que eren errors no ho eren, sinó que responien a un determinat nivell. De Lluís vaig aprendre que qualsevol didàctica ha de tenir sempre present el context. I la didàctica que nosaltres havíem d'aplicar amb els nens i nenes, en l'aprenentatge de la llengua catalana i castellana al Camp de la Bota, tot i que la catalana era extraoficial, perquè en aquell moment no hi havia cap reconeixement públic del català, però allà en fèiem, doncs havia de partir del context que tenien aquelles criatures. És la primera cosa que vaig aprendre. Després vaig anar fent els cursos de l'escola d'estiu. Jo sempre m'apuntava en uns determinats cursos. Un d'aquests determinats cursos era el que donava en Lluís. I quan vaig començar a estudiar magisteri, vaig tenir la sort d'anar a l'escola de mestres de Sant Cugat, que en aquells moments estava situada a l'actual Casa de Cultura. Jo sempre he dit, i ho torno a repetir aquí, que he estat una persona absolutament privilegiada en la meva formació inicial, entenent per formació inicial els 3 anys que vaig fer a l'escola de mestres. Perquè vaig tenir un estol de professors, de mestres, realment d'una gran categoria. I, a més, algunes de les amistats que he fet, com la d'en Juli Palou, doncs es va iniciar en aquesta associació
i entre aquests professors que vaig tenir també vaig tenir l'Artur Noguerol, que m'ha precedit anteriorment. I això de parlar darrere dels meus mestres doncs em produeix una sensació molt agradable i molt bonica de viure. En Lluís representava allò que a vegades diem amb molta facilitat, però que és molt difícil d'aconseguir. Que el bon mestre no és aquell que ensenya bé, sinó que el bon mestre és aquell que fa que els seus alumnes aprenguin. Jo ara he intentat aquests dies abocar la figura d'en Lluís. Ja ho vaig fer-ho quan vaig tenir l'ocasió de parlar a la Biblioteca d'Hospitalet, la Santa Tecla, amb una sessió d'homenatge que li van fer. Jo recordo les entrades d'en Lluís a la classe. Penseu que les classes que teníem en Lluís érem classes de gent gran, més gran, érem gent més gran, de la variant nocturna. O sigui, en aquell moment hi havia magisteri diurn i nocturn. Ell era mestre nostre de llengua, amb l'Àngels Prat i amb tota aquesta gent que han anat sortint, el Miquel Desclot, etcètera, etcètera, i ens donava classes a aquests grups. Per tant, no érem gent molt jove i molts treballàvem a les escoles. O sigui, érem gent que treballàvem a escoles diverses, com era el meu cas, i d'altres. I jo recordo que sempre entrava amb un plec de papers i un llibre o uns llibres sota el braç. I aquests plecs de papers acostumaven a ser fulls de treball que ell havia fet a l'escola on treballava, que aleshores ens els repartia a nosaltres perquè poguéssim discutir sobre, per exemple, si ens portava un text escrit, sobre què és el que corregiríem, què és el que diríem d'aquest text escrit, què és el que nosaltres, o de quina manera nosaltres podríem ajudar a millorar l'expressió que aquell text portava. O sigui que, i ho ha dit abans, em sembla que ha sigut en Juli, sempre partia de nosaltres i ens estirava cap amunt, per entendre'ns. No m'agrada molt la imatge perquè són dos sabers jerarquitzats, però és que amb en Lluís passava una cosa. En Lluís en sabia tant, que era, per nosaltres era inabastable el seu saber. Però, en canvi, el sabia comunicar, ens el sabia fer nostre. Que això és una de les qualitats que ha de tenir qualsevol persona que es dediqui a l'ensenyament. Per un costat, saber, i per altre costat, ser conscient que el que has d'aconseguir és que el teu deixeble aprengui. I en Lluís ho aconseguia. Jo tenia la sensació, jo i molts altres, dels companys i companyes de la promoció, que en Lluís en sabia. Jo estic segur que si haguéssim fet aquest acte presencial, la sala s'hauria omplert d'alumnes d'aquells 3 anys o d'aquells 2 anys que vam tenir la sort de tenir-lo amb ell. Però, a més, en Lluís tenia una sèrie de qualitats que jo a vegades em dic les qüestions inefables, que són qüestions difícils de poder expressar. Per exemple, sent com sent tan savi, podria ser molt distant, perquè he treballat amb gent sàvia que m'han tingut molta distància. En Lluís era una persona d'una enorme cordialitat, d'una enorme afabilitat. Era una persona tremendament propera. Era una persona que aprenies amb ell a classe, però aprenies també assegut al bar a vegades que anava al Ferreter, al bar de la plaça de Sant Cugat. Si seies amb ell, doncs també aprenies. Una persona que aprenia sempre. Quan jo vaig ser president de Rosa Sensat i connectava amb ell per temes d'escola d'estiu, només sentir-lo comentar el programa que voldria fer i ara tot un aprenentatge. Per tant, era una persona molt propera, era una persona que sabia comunicar la importància que tenia el coneixement, que per ell no era un tema secundari, però que era un coneixement que s'havia d'ajustar sempre a les necessitats i als punts inicials que tenien els seus alumnes. Amb això jo en aquella època no havia sentit parlar encara de l'ensenyament significatiu i ell ja n'era un precursor en la seva manera de fer.
una persona que ens transmetia la importància i el profund amor que havíem de tenir cap a les llengües, cap a totes les llengües, i evidentment la seva llengua, la primera, era el català, però mai va desmereixer altres llengües, a l'inrevés, les valorava i les potenciava sempre. I era un home que concebia la literatura com un espai per poder dialogar i per poder parlar sobre la comprensió dels textos que teníem. Ja us he dit que entrava sempre en un bloc, en un full de papers que ens repartia perquè nosaltres poguéssim parlar d'aquells textos, però quan parlava d'aspectes relacionats amb la didàctica de la literatura, ell l'entenia com el contacte que nosaltres teníem amb el text i com després podíem compartir la nostra comprensió, la nostra valoració d'aquell text. És una persona que ens va fer llegir la Montserrat Roig, ens va fer llegir el Tisner, ens va fer llegir la Mercè Rodoreda, ens va fer llegir el Salvat Papasseit, ens va fer llegir un llibre que en aquells moments per mi va ser tot un descobriment, que era el K.L. Reich de la Mat Piniella, que ell ens el va fer llegir. I un llarg etcètera, al costat de textos de Saussure, de Fabre, de Solà, de qui fos, de qui ell cregués que era important. Recordo, per exemple, que la seva manera d'organitzar la classe sempre era aquesta. Ell t'oferia entrar en contacte amb un text, ens reuníem per grups, el discutíem, en parlàvem i després ho posàvem en comú i ell escoltava sempre. És una persona, aquesta és una altra de les grans qualitats d'en Lluís, és que sabia escoltar molt bé. Sabia escoltar molt bé. Era una persona propera, ja ho he dit, però tenia més a més aquesta gran qualitat de saber escoltar molt bé. I jo recordo una vegada que ens va passar un text de Salvat Papasseit, aquell de no sabeu el que és guardar fusta al moll, que nosaltres, davant de la poesia, tenim sempre la tendència de fer unes interpretacions molt simbòliques de les coses. I quan li vam exposar la nostra reflexió al voltant del text, ell va haver-se d'aguantar el riure, però també vam fer una interpretació totalment simbòlica de fets que no en tenien cap de símbol. I recordo que ens va dir, primer de tot, quan us acosteu a la poesia, abans d'interpretar tot això que vosaltres penseu que hi és, sigueu conscients de què ens està realment dient el text. És una cosa que no he oblidat mai. I tenia un profundíssim respecte cap a la nostra manera d'entendre inicialment les coses. O sigui, quan parlaves amb ell, tenies la sensació de que tu en sabies. Però quan havies acabat de parlar amb ell, t'adonaves de tot el que ell t'havia ensenyat, de totes les coses que inicialment t'havies expressat i que ara doncs, ell t'havia canviat. Però sense dir-te això està malament. Jo crec que la paraula això està malament no l'havia dit mai. Però, en canvi, tenies la sensació, després de conversar amb ell, que t'havia girat moltes coses. Era una persona que desplegava la seva autoritat sense imposar mai els seus criteris. Sempre estava disposat al debat, sempre estava disposat a la conversa sobre allò que es parlava i sempre, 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 sempre defensava el dubte com un element essencial del procés d'aprenentatge. Sense dubte, i sense error no hi ha possibilitats d'aprenentatge. Més endavant vaig poder utilitzar algun dels seus llibres de text amb els meus alumnes i ell és dels pocs llibres de text, perquè això ens passa a tots, hi ha moments que hem de fer espai a casa, els seus llibres jo no els he pogut retirar mai, els tinc sempre, els guardo sempre, sempre em poden fer servei. I, de fet, hi ha vegades que els he deixat a gent que m'ha dit, escolta, això, mira't això com ho plantejava en Lluís en aquest llibre de text i em sembla que et podrà ajudar molt. I després vaig tenir encara la sort de poder-lo tractar un cop ja portava molts anys de mestre a l'esquena, d'entrar a treballar a l'Escola Pública Bellaterra, que és l'escola del campus de l'Autònoma, i allà vaig reemprendre la meva relació amb en Lluís. Me'l trobava moltes vegades pel campus, sempre tenia aquell caminar que semblava un home despistat, però em sembla que sabia molt bé on anava, i
recordo les converses amb alumnes de pràctiques que el tenien amb ell com a mestre. Mai ningú havia parlat malament d'en Lluís. Jo sempre els deia, si teniu en Lluís, no sabeu la sort que esteu fent. Perquè aprendreu. Aprendreu amb ell moltíssim, moltíssim. Estigueu ben alertes perquè aprendreu amb ell moltíssim. I aprendreu moltíssim per la seva saviesa i aprendreu moltíssim per la seva enorme cordialitat. Una de les coses que sempre em fa gràcia recordar és que ell ens parlava del principi d'analogia, donava molta importància a les metàfores, a les comparacions, i ens va fer un treball sobre aquest aspecte de la llengua. I ens va dir que féssim el buidat d'un llibre i que classifiquéssim les metàfores, què representaven les comparacions, els nexes, els tipus de nexes que hi havia a fer, com podíem després enriquir el llenguatge que utilitzaven els nens. I jo vaig fer, l'obra que vaig triar era La plaça del Diamant. La plaça del Diamant, tots la deveu haver llegit, està planíssim. I jo li vaig fer una revisió exhaustiva de La plaça del Diamant. Quan li vaig portar, es va quedar esbarat, perquè em va dir, però què és aquest? No sé si em va dir mamotremo, no sé si és la paraula, suposo que no. Dic, és el buidat que he fet de La plaça del Diamant. Dic, però l'has fet tot. Dic, sí, Lluís, tu vas dir que féssim una obra. A mi la Rodoreda m'agrada molt. I bueno, es va quedar impressionat i em va dir, aquest treball me'l guardaré perquè tindré molta feina avançada. I vaig dir, home, però primer mira-te'l perquè resulta que igual dic unes quantes bestieses i més val que ho tinguis clar. Era una persona, ja s'ha dit, d'un enorme rigor intel·lectual, però que a més ho sabia acompanyar d'una enorme i d'una gran simpatia personal. Una persona afable que... Aquí no era gens difícil estimar. I jo, que després he vist el valor que té com a mestre el poder estar al costat dels teus alumnes i que bona part de l'èxit educatiu, de que els alumnes aprenguin, depèn d'aquesta facilitat que tu puguis tenir d'establir vincles amb ells, en Lluís és una persona que li era fàcil establir aquests vincles. Li sortia de natural. L'última cosa que vull destacar és el seu compromís. El Lluís tenia un claríssim compromís polític, que en moltes coses, jo havia parlat molt a peu dret allà a la facultat, en moltes coses a vegades no coincidíem, però parlar amb ell sempre era un plaer. Parlar amb ell sempre era un privilegi, per allò que us he dit abans, perquè ell donava la sensació que tu sabies, que tu estaves per les coses. Recordo que en un d'aquests moments em va regalar aquest diccionari i em va fer la broma de dir, almenys que hi hagi algú que li interessi tenir-lo. Perquè una altra de les característiques d'en Lluís, que és un senyal de la intel·ligència humana, és la ironia. I per acabar, deixeu-me que us llegeixi la dedicatòria que em va fer en aquell llibre, Llengua estàndard i llibres de llenguatge. Em va posar en Jaume Cela, recordant, perdó pel tòpic, els vells temps de l'Escola de Mestres. Lluís, 21 de juny de l'any 85. Doncs després d'aquests anys, Lluís, jo et recordo, jo sé que m'has acompanyat i com ha dit abans en Juli Palou, molt sovint m'he estat preguntant com hauria enfocat això en Lluís, i no només et recordo i et sé que estàs al costat, sinó que com molta altra gent, t'estimo i et continuaré estimant mentre tingui o visqui en aquest món i en l'altre ja veurem què passarà. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Jaume. Ara parlarà la Lluïsa Puigardeu sobre en Lluís, l'escola, company, amic i mestre. Molt bé, bona tarda a tothom. Bon vespre. Bona tarda. És una joia per mi poder ser aquí, però abans de començar i de dir-vos res, he de dir que aquesta és la meva intervenció primerenca amb un acte d'aquestes característiques, sobretot d'homenatge a la persona d'en Lluís López del Castillo, doncs m'estreno amb la cosa virtual. Per tant,
agrairé que disculpeu totes les coses que puguin estar malament que us digui o que actuï. És també per mi un acte d'una gran càrrega emocional, perquè han estat molts anys de vida i de lluita compartida amb el Lluís a dins de l'escola Barrufet. Només la Friolera de 50 anys. Per tant, cada dia, que no és un dia o una setmana o el dia de la reunió, no, era cada dia. Per tant, us parlaré d'aquest gran amic, company i mestre que ha estat sempre en Lluís per l'escola Barrufet. Des de Barrufet vam conèixer el Lluís l'estiu del 68, quan ell i la Carme es van atrevir a confiar l'educació de les seves filles, la Marta i la Maria, al petit parvulari que, encara en època del franquisme, tres noies, totalment inexpertes, poc avesades amb l'ensenyament reglat, obrien aquell setembre les portes. Uns anys després ens confiaren també l'educació del seu fill Joan. Barrufet va néixer amb el desig de recuperar els valors de l'escola activa de la República, amb l'objectiu que des dels primers anys de vida els infants poguessin trobar una educació catalana arrelada al país, al servei del barri, i que formés persones d'esperit lliure, crític i que fossin persones felices. I en aquest petit, ideari, des del primer dia, se suposa que la família López del Castillo hi hauria trobar alguna cosa positiva, perquè de la manera més natural i entranyable entraren a formar part de l'escola i es posaren al costat de les mestres, col·laborant sempre, ja fos en les reunions de pares, que en aquells moments se n'havien de fer moltes, perquè ningú havia sentit a parlar de sexualitat, ni que la televisió era pecat mirar-la. És a dir, les reunions de pares eren pràcticament una escola de mestres i una escola de pares, i aleshores un ajut en l'educació dels infants. És igual, fos el moment que fos, a les entrades i sortides dels infants sempre estaven al nostre costat compartint amb nosaltres la seva saviesa i aportant-nos tot l'ajut que poguessin necessitar, amb una gran delicadesa, no pas des de dalt, no, des del costat mateix. Aquest és, doncs, també per mi un homenatge a la Carme Ruiz, que l'any 1974 entrar a treballar a l'escola com a mestra. Gràcies, Carme. En Lluís, de mica en mica, es convertia en un referent imprescindible en la construcció del que seria i del que és ara l'escola Barrufet. I el setembre de 1977 entrava, com ja ho havia fet la Carme anys abans, a formar part de l'escola com a mestra. Des d'aquell moment, i sobretot per el que fa a la llengua, la seva incorporació al claustre marcà en gran part el tarannà i la manera de fer de l'escola. La llengua passa a ser un eix transversal de tot el nostre ensenyament. Aquest fet, que avui pot semblar senzill, però que cal recordar l'any 68 com estava tot el país, doncs no era tan fàcil, perquè no hi havia llibres de text en català ni material pels infants. I exactament la nostra escola, com totes les de la Rosa Sensat i les de coordinació escolar, vam haver de servir mètodes d'impressió dels més casolans que hi havia: la coca de gelatina, la vietnamita, el cicloestil clandestí, el recorto i pego, que era senzillament, doncs, escriure a mà cursiva perquè els nens ho poguessin llegir, o amb una màquina de picar, doncs tot el que hi havia d'un enunciat d'un text, ja fos de naturals, ja fos de problemes, de matemàtica, el que fos. Retallar, posar-hi pagamento i enganxar, oi? Doncs això, tots aquests treballs, i teníem també sempre el recolzament d'en Lluís, que corregia l'estil i ens ajudava a trobar la manera d'arribar més, corregir, millorar coses. Com que sovint les dificultats
doncs, també agudits en l'ingeni, doncs, de seguida ens vam atrevir a fer servir molt més el text oral i el text lliure que no a partir de llibres. I sobretot també de les conferències que els pobres infants feien d'aquell tema que els agradava, que volien parlar o que desitjaven comunicar als altres i que allò ens servia per la classe de qualsevol matèria i de qualsevol matèria. Aquest era un treball afegit evident que formava part de tot el nostre dia a dia i de tots els estius dels mestres. Repeteixo, sempre, sempre hi vam tenir al costat el Lluís. Barrufet i tota l'escola catalana, segur, ja ho heu dit aquí, ha d'agrair la gran quantitat de llibres de text, de diccionaris i d'orientacions didàctiques, començant pel Faristol, que ha ajudat no només els alumnes, sinó també els mestres, i ha facilitat en gran part el treball de tot el professorat. En Lluís, amb tot això, defensava que els llibres de text que només eren com un complement a tot l'ensenyament i que la llengua, com part de tota la vida, era i s'havia d'estudiar partint de la realitat de cada un de nosaltres. Era una eina de relació i de comunicació amb les persones. En tot el seu suport, la programació de llengua a l'escola incorporava un gran ventall d'aspectes preparats perquè arribessin a l'alumnat amb un gran rigor, des de l'expressió oral i la realització dels primers grafismes fins al treball més elaborat del cicle superior. La llengua ho abraçava tot: la música, l'educació física, la matemàtica, el castellà, les socials, les naturals, la plàstica, les colònies. I les colònies eren el moment més privilegiat per l'estudi de la llengua, malgrat que estàvem sempre farcides d'excursions, de jocs, d'observació de la natura, de ball, de teatre, de rialles, de tot. La llengua tenia aquells dies una significativa estructura, perquè es feia de tot. S'estudiaven les variants dialectals, s'escrivien les cartes als pares, arribaven les cartes i es podien llegir, s'havia de preparar l'obra de teatre i, per tant, necessitaven un relat. Fins i tot ens havíem arribat a endur la vietnamita de colònies perquè, en baixar de l'autocar, les famílies poguessin tenir en primícia el nostre diari de colònies. Per tant, ja veieu que les mestres de Barrufet en vam aprendre molt i els infants suposem que també. Si tot va bé, aquest Sant Jordi sortirà el llibre que recordarà els 50 anys de Barrufet. És un llibre escrit de forma coral, on hi participa tothom: les famílies, l'alumnat, les mestres, el personal docent i el no docent. Quan l'obriu, trobareu a faltar aquell article ple d'il·lusió, de vida i d'orgull d'haver format part de l'escola, que, sens dubte, ens hauria escrit en Lluís. Però en llegir-lo, si anem a poc i ens fixem molt tots, trobarem en l'aportació dels alumnes, sobretot, aquella precisió de llenguatge que ell ens va ensenyar. No us el perdeu. No és pas que en el dia a dia estiguéssim lluny de desavinències i discussions o disputes pròpies de la convivència, però que en els claustres podrien ser aferrissades, perquè, mestre de convicions profundes, de rigor i de gran nivell d'exigència, al costat de mestres responsables en el seu treball i també de conviccions profundes, facilitava, a més d'un moment, que s'arribessin al conflicte. Tanmateix, el claustre de Barrufet tenia una manera entranyable de solucionar les coses. Sempre sorgia la veu d'algú que deia: voleu dir que no hauríem d'anar a sopar? Voleu dir que no hauríem d'anar a veure el mar o a passejar, o al molino, o a ballar? Llavors, en Lluís i la Carme ens oferien casa seva. I en Lluís, heu de saber que era el millor cuiner del món.
Els suculents àpats que ens preparava, ja fos a la seva casa darrere o a Sants, crec que no els tornarem a gaudir mai. El més important d'aquells àpats és que llimaven tots els mals entesos i mantenien units el claustre. Amb un caràcter social i acollidor que ell tenia, ens feia gaudir de l'amistat. Cal dir que fèiem una pinya entranyable. Oi que sí, Carme? Com a mestre, en Lluís tenia una especial sensibilitat per donar suport als alumnes amb més dificultats i aconseguia, al llarg de les seves entrevistes amb les famílies, obrir un diàleg de confiança que els facilités la comprensió de les dificultats que poguessin tenir els seus fills. En aquests moments, semblava que el seu rigor desapareixia, però no era així. Més que mai, com tot gran mestre, s'exigia i exigia en plena complicitat amb els pares per poder potenciar al màxim totes les capacitats de l'alumne. Sabia que l'educació només és possible amb la col·laboració de la família, l'escola i la societat. L'agost del 1983, la seva coherència professional el va portar a deixar de treballar amb nosaltres per dedicar-se a la formació de mestres des de la universitat. Però mai va deixar l'escola. A partir d'aquell moment, Barrufet va disposar d'un reguitzell d'alumnes de pràctiques assessorades per en Lluís que exigia tant a l'escola com als alumnes en pràctiques un treball fet amb rigor i responsabilitat. Fruit d'aquest treball cooperatiu, iniciàrem a l'escola els tallers de llengua que es fan al llarg de tot l'ensenyament. Penso que des de maternals en aquest moment ja. I que abarcava tots els aspectes del currículum, o gairebé tots, però es faven i es feien en tallers. Trobar-nos sovint amb en Lluís per parlar dels alumnes, programar feines a fer, pensar la manera de millorar els tallers o de veure com els alumnes i les alumnes de pràctiques podien participar de tot el que es feia a l'escola, ha estat un dels privilegis que com a professionals hem pogut gaudir amb en Lluís. Com un company, amic i mestre, va ser sempre al costat de Barrufet fins al moment que la seva malaltia ens el va prendre. Fa uns dies, parlant amb la Carme per telèfon, em comentava que en Lluís sempre deia «Barrufet va ser la meva universitat». Avui, personalment, goso dir que la universitat de Barrufet i, per tant, la meva, va ser en Lluís. Algunes vegades, com deia Pablo Neruda, trobes en la vida una amistat especial, un algú que en entrar a la teva vida la capgira completament. En Lluís, per la seva qualitat humana, va ser pel Barrufet una d'aquestes persones. Davant les dificultats del moment present, quan amb la nova llei d'educació, l'ensenyament en català i la immersió lingüística pengen d'un fil, crec que el Lluís seria al costat dels defensors de la llengua minoritària i ens diria imposar el bilingüisme sota l'aparença de justícia i d'igualtat després de segles de marginació i de persecució d'una llengua en el seu territori propi és el mètode de marginar definitivament aquesta llengua. I que un poder que durant segles s'ha proposat exterminar una llengua i que imposa sistemàticament el bilingüisme per continuar marginant-la, és un poder il·legal, il·legítim i fraudulent. Per tot això, crec que el millor homenatge que avui puc fer al Lluís és, sens dubte, lluitar i defensar sempre l'escola pública catalana, amb rigor i coherència. Acabaré la meva intervenció, que és curteta, ja ho sé, però en tinc prou, dient les mateixes paraules que li dèiem al Lluís el dia del seu comiat. Sempre junts, Lluís.
Encara que no et vegi i que t'enyori, transcendint la vida, més enllà de la mort, al costat de la teva família, de les nostres companyes i amigues, al costat de la nostra escola, del nostre barri i de totes les persones que t'hem conegut i estimat, seguirem lluitant pel nostre país, perquè cada dia sigui més just i més lliure. I seguirem lluitant per la nostra llengua, perquè l'escola pública catalana no renunciï mai a la immersió lingüística. Gràcies a l'Institut d'Estudis Catalans per haver-me permès participar d'aquest acte. Gràcies a les meves companyes i companyes de la Rufet que han participat de tot. I gràcies sobretot a tu, Carme. Ho repeteixo. Penso que aquest acte també és avui un homenatge per tu. Res més. Bona nit a tothom. Gràcies, Lluïsa, per aquestes paraules tan emotives i per tota la teva aportació amb aquests 50 anys d'escola Barrufet. A continuació parlarà en Daniel Casals sobre una de les obres de Lluís López del Castillo que més van incidir en el coneixement del català als anys finals dels anys 60. Daniel, tens la paraula. Gràcies, Mila. Compartiré unes imatges que ens recordaran el faristol durant la meva intervenció. Molt bé, moltes gràcies i bona tarda. Agraeixo a Maria Teresa Cabré, presidenta de la secció filològica de l'Institut d'Estudis Catalans, que s'hagi vingut a inaugurar aquest acte d'homenatge. En nom dels organitzadors, Mila Segarra i jo mateix, dono també les gràcies a la secció filològica i a la Societat Catalana de Llengua i Literatura per haver fet possible aquesta jornada. Al Departament de Filologia Catalana de la Universitat Autònoma de Barcelona per haver-hi col·laborat i els ponents per participar-hi. Faig un agraïment especial a Carme Ruiz per l'acollida de la idea i per la complicitat mostrada. I afegeixo Magda Alemany, Blanca Batriu, Mercè Canela, Neus Faura, Albert Gené, Georgina Jordana, Mar Massanell, Lluís Oliver i Núria Verdaguer pel seu ajut. Vaig conèixer el Lluís López del Castillo al curs 2001-2002 quan em van destinar a fer classes de llengua catalana a la Facultat de Ciències de l'Educació de la UAB, en el període en què el Lluís coordinava la titulació de mestre d'educació infantil, d'educació primària. Mentre jo escrivia la tesi doctoral sobre l'estàndard a la ràdio, dirigida per Mila Segarra, hi vaig tenir contacte, però aleshores indirectament, amb la lectura de llengua estàndard i nivells del llenguatge, una obra de la qual avui ens parlarà Isidor Marí. Sense abandonar l'interès per l'estàndard, em centraré en l'obra per a l'ensenyament de la gramàtica faristol. En el procés de construcció de la varietat formal de la llengua, és indispensable l'ensinistrament de la població en el codi que l'acadèmia ha fixat. Aquest va ser l'objectiu de faristol, destinat a l'ensenyament del català a nois i noies. Va aparèixer quan aquesta llengua estava apartada del sistema educatiu i com a llengua vehicular. Com a mostra de la repressió, Josep Benet explica que el governador civil de Barcelona va clausurar escoles pel fet que s'hi ensenyava la llengua catalana. El català també va ser apartat dels llibres de text, com es reflecteix en el fet que el governador civil, en aquesta altra ocasió de Lleida, va ordenar que todo libro que esté escrito total o parcialmente en lengua que no sea la española, precisamente debe también ser retirado de la escuela. Aquesta situació desfavorable es va mantenir en rigor durant els anys 40 i bona part dels 50. Al final d'aquesta darrera dècada hi va començar a haver canvis a causa de l'acció de la resistència cultural acompanyada d'una certa tolerància governativa. Van sorgir iniciatives per ensenyar el català, com els cursos que va impulsar Joan Triadú. El 1961 es va fundar Òmnium Cultural, que de bon començament va promoure i organitzar classes de català i va engegar campanyes com el català a l'escola. El mateix any es va crear la Junta Assessora per als Estudis de Català, la JAE, que avaluava coneixements i expedia certificats. I el 1965 es va organitzar l'Escola de Mestres Rosa Sensat.
la idea de recuperar l'ensenyament del català, però va topar amb la manca de manuals actualitzats i especialitzats en destinataris concrets com els infants, un col·lectiu que disposava de pocs mitjans de comunicació en català. A la revista L'Infantil, apareguda el 1951, s'hi va afegir 10 anys després Cavall Fort, ideada i dirigida fins al 1979 per Josep Tremoleda. Segons Carme Ruiz, companya de vida del Lluís, a l'inici de 1964, Tremoleda, al pis de la Diagonal de Barcelona on vivia, va proposar a López del Castillo d'elaborar una gramàtica per ensenyar català als infants i joves. El projecte, que va ser acollit amb entusiasme i d'una manera desinteressada pel nostre homenatjat, es va dur a terme entre 1964 i 1966. Els resultats no es van fer esperar. Una primera versió de les lliçons es va començar a publicar a Cavall Fort. La primera, dedicada a l'apòstrof, es va inserir en el número 48 del juny de 1965 i la segona, Plurals en Es, en el número següent, tal com veiem a la imatge. Aquesta unitat conté una regla ortogràfica formulada d'una manera clara i concisa i situada en el requadre central de la pàgina, a sota del qual hi ha una llista de 7 exemples amb una il·lustració que separa els singulars dels plurals. A la part esquerra hi trobem 2 exercicis, un de centrat en la regla de la lliçó que demana el plural de sintagmes en singular, per exemple, la meva filla, i un altre que, a banda de l'aspecte central, pregunta els gentilicis corresponents a 10 localitats, com Lleida i Perpinyà. A la dreta hi ha les solucions als exercicis de la lliçó anterior. Els dibuixos, que fan referència als exemples de sota del títol, la canya, les canyes, atorguen atractiu visual a la pàgina. Cavall Fort va acollir 17 lliçons de faristol fins al març de 1966. Per Sant Jordi s'hi anunciava l'aparició del llibre, que, com podem veure en la imatge, en aquell mateix número ja es va començar a promocionar. La primera edició de Faristol se subtitulava Llenguatge i gramàtica per a nois i noies i s'articulava en 25 lliçons, 8 més de les que havien aparegut a Cavall Fort. La portadella de la nova gramàtica resa que el text és de Lluís López del Castillo, els dibuixos són de Pilarín Vallès de Luna i la direcció correspon a Josep Tremoleda. Faristol va ser concebut tant per poder fer un aprenentatge guiat com autònom, tal com es deia en el número 65 de Cavall Fort. Els qui tingueu la sort, llegim a Cavall Fort, de poder seguir les 25 divertides lliçons del Faristol sota el guiatge d'un professor o simplement del germà gran que en sap una mica més, ben segur que en traureu molt més profit. Però el fet és que els autors han pensat sobretot en tots aquests nois i noies que hauran de fer-s'ho tots sols. I és per això que hi ha tants exercicis, tots amb la clau corresponent a la fi del llibre i fins i tot tindreu ocasió de passar uns exàmens. Faristol s'ha d'emmarcar en un projecte de més abast d'elaboració de materials per a l'ensenyament, l'impulsor del qual era el mateix Tremoleda. Cavall Fort n'era la base perquè garantia l'adquisició de la competència lectora i Faristol era el pas següent del procés d'aprenentatge. Encara hi havia una altra gramàtica, Signe, normes pràctiques de gramàtica catalana, confegida per Albert Gené amb la col·laboració de Josep Ibáñez Sansarric, Maria Eugènia Dalmau i Enric Gual i publicada l'any 1962. Faristol representava una novetat perquè era una gramàtica destinada als infants i joves i perquè aplicava un mètode pràctic. Les 25 lliçons de Faristol es poden agrupar en 2 blocs, ortografia i gramàtica. El primer està integrat per 13 temes, l'apòstrof, els plurals en es, la C trencada, la preposició de, plurals en ses, gues i ques, la J i la G, Q davant vocal, l'accent, la S i la doble S, la X, la R final, la I i el dígraf NY i finals en IG i TX. El bloc gramatical comprèn 12 temes, noms i adjectius, primitius i derivats, diminutius i augmentatius, l'article contracte, el present, el pretèrit, el futur, l'infinitiu i 4 unitats més centrades en els pronoms febles. Com es veu a la imatge, cada lliçó es presenta en 2 planes acarades,
La part ortogràfica i gramatical consisteix en l'exposició d'una regla escrita d'una manera concisa i formulada prescriptivament. Llegim. Totes les paraules que acaben en A, pipa, fan el plural en es, pipes. Aquesta regla correspon a la norma que Pompeu Fabra i l'Institut d'Estudis Catalans van fixar el 1913 en el punt primer de les normes ortogràfiques i que van reafirmar el 1917 el punt 11è de l'exposició de l'ortografia catalana segons el sistema de l'Institut que precedeix el diccionari ortogràfic. Per confegir les lliçons de Faristol, del llibre, López del Castillo va reelaborar i ampliar les versions publicades prèviament a Cavallfort. Si acarem les dues versions de la lliçó segona, veiem que hi va substituir el substantiu canya i el seu plural canyes, com exemples destacats, per pipa i pipes, un canvi que va comportar un dibuix nou. La resta d'exemples, reduïts de 7 a 3, es van incorporar al requadre. Una altra novetat respecte de Cavallfort és que a cada lliçó del llibre s'incorpora un text de creació. A la imatge hi veiem el que descriu l'activitat quotidiana d'un port. Confegits amb un llenguatge genuí i natural, aquests escrits tenien un doble objectiu. D'una banda, veure i aplicar la norma que centra cada unitat, en la que ens ocupa hi apareixen plurals femenins com grues, llargarudes, xamaneies, gavines. De l'altra, aquests textos introdueixen l'estudiant en un camp semàntic. El que veiem vehicula lèxic com mariners, transatlàntics, creuers, cuirassats, submarins. Els dibuixos tenen una funció en el mètode d'aprenentatge, tal com Lluís López del Castillo revelava en una entrevista al Correo Catalán. Abunden les il·lustracions, deia López del Castillo, precisament per atender a la funció pràctica del manual. El vocabulario se muestra a través de dibujos. Con estos, además, no se pretende tan solo la identificación de objetos, sino también la construcción de frases y locuciones. El Diario de Barcelona del 7 de maig de 1966 destacava la importància de les imatges en el mètode que Faristol aplicava. Si es atractivo el título, llegim el Diario de Barcelona, mucho más lo es la presentación, y aún más atractiva resulta la enseñanza por un método que, apoyado en muchos recursos visuales, se escalona por caminos eminentemente prácticos y de simplificación sin que por ello haga concesiones de ninguna clase. A la pàgina de l'esquerra hi trobem els dibuixos nous respecte de Cavallfort, de les cares de tres mariners que il·lustren dins del mateix requadre la paraula pipa, pipes, amb què s'exemplifica la regla ortogràfica. A sota del requadre hi ha una àncora que va a parar al fons del mar just del damunt d'un cofre. A la plana de la dreta hi ha un dibuix més gran que evoca un port i que, com veurem a continuació, s'aprofita per plantejar un dels exercicis. Cada tema conté diversos exercicis que estan resolts en el solucionari que hi ha al final del llibre per reforçar el caràcter autònom de l'aprenentatge. En aquesta lliçó es plantegen 5 exercicis. El de la pàgina de l'esquerra, a semblança d'un que s'havia inserit a Cavallfort, demana la formulació en plural de 10 sintagmes en singular. Dels altres 4, en destaca un que incorpora les imatges al mètode d'aprenentatge, atès que en el dibuix adjunt hi ha 10 objectes numerats amb l'objectiu que l'estudiant n'escrigui la designació en català. Faristol va incloure 5 exàmens, un per a cada bloc de 5 temes. La prova del primer bloc inclou una pregunta per tema. La de la lliçó que ens ocupa demana que es trobin les paraules femenines plurals que hi ha al text sobre el port. L'estudiant podia retallar la butlleta de l'examen i un cop resolt podia enviar-la a l'apartat de Correus 178 de Barcelona perquè la hi corregissin. Una feina que va fer López del Castillo des de 1966. En la premsa de l'època va valorar positivament la sortida de Faristol. A la Vanguardia Espanyola del 24 de desembre de 1966, Aurora Díaz-Plaja destacava aquesta novetat i lloava la feina del equipo Cavallfort que tanta labor hace por la difusión de la lengua catalana entre los niños. El 25 de març de 1967, a Destino, Joan Fuster referia a Faristol com una eina indispensable per a l'ensenyament de la llengua.
Pero mientras las diputaciones provinciales, de ahí fue usted, deciden o no deciden hacer algo, nosotros no podemos quedarnos cruzados de brazos. Aunque la escuela es insustituible, la buena voluntad doméstica tiene también sus buenas oportunidades de acción si cuenta con instrumentos adecuados. Faristol y todas las obras del tipo de Faristol, enfocadas al estudio de los chicos, constituyen una aportación eficaz que vale la pena aprovechar. Al començament de la citació, vostè es referia a la iniciativa de la Diputació de Barcelona aprovada el 31 de gener de 1967 d'implantar classes de català en municipis de la seva àrea. En les directrius, els professors, Pere Boigues, coordinador d'aquests cursos i president de la secció filològica, recomanava l'ús de Faristol per als grups infantils. Quant a llibres, deia Boigues, començaria pel més elemental i com que els cursos d'algunes biblioteques situades en barris obrers de població originàriament no catalana concorren infants, adquiriria per a aquestes biblioteques i per a ús d'aquests alumnes un cert nombre d'exemplars de Faristol. Considero de màxima importància donar tota mena de facilitats d'aprendre català a aquesta mena d'alumnes amb els quals haurem de comptar molt el dia de demà. Joaquim Ferrer, biògraf de Josep Tremoleda, assenyala que les múltiples reedicions de Faristol arribaren a sumar desenes de milers d'exemplars que eren venuts a preu de cost. Concretament a 30 pessetes, l'anunciava la Vanguardia Espanyola del 5 de maig de 1966, que l'incluïa a la secció Bibliografia Catalana Mensual elaborada per Maria Requesens. Dos dies més tard, Destino situava Faristol com un dels llibres més venuts per Sant Jordi d'aquell any. I el desembre següent, Cavall Fort informava que la nova gramàtica havia assolit una venda de 10.000 exemplars. Així mateix, el 16 de febrer següent, la Vanguardia Espanyola hi afegia que s'havia exhaurit la primera edició de Faristol amb un tiratge de 12.000 exemplars. La segona edició va sortir el 1967 i va mantenir el contingut i l'estructura de la primera. Cavall Fort, l'abril d'aquell mateix any, precisava que ja s'havien venut 15.000 exemplars de Faristol. Amb la coberta de color verd, la tercera edició de 1969 va treure per a nois i noies del subtítol. Va afegir-hi 8 lliçons més i algunes de les de la primera edició van experimentar canvis substancials. Entre les novetats, entre les noves, hi ha vocabulari regional, la Z, la L geminada, síl·labes i diftongs, els numerals i combinacions de pronoms febles. L'accentuació va passar d'una sola lliçó a 3 i l'article contracte d'una a 2. Les 4 unitats sobre el verb es van reduir a 1. Acabo. Entre el valuós llegat que ens ha deixat l'enyorat Lluís López del Castillo hi ha Faristol. Va ser una eina que va fer possible que els infants i joves poguessin aprendre la normativa de la llengua catalana durant el darrer franquisme, un règim que no permetia que el poguessin aprendre a l'escola. Faristol va aportar un nou mètode, eminentment pràctic, que possibilitava l'autoaprenentatge, que s'adequava al segment de destinataris a què s'adreçava i que posava les il·lustracions al servei de l'ensenyament de l'ortografia i la gramàtica normativa. Va ser un èxit de vendes perquè la societat el necessitava i l'esperava. Moltes gràcies. Té la paraula Isidor Marí. Molt bé, bon vespre. Bon vespre a tots els participants en aquesta jornada i moltes gràcies també als organitzadors per haver-me convidat a intervenir-hi parlant d'una persona i d'un llibre que van tenir un significat especial en els anys en què m'iniciava en les tasques docents i mirava d'entendre i de fer entendre com era per dins la nostra llengua, com ens hi podíem moure i com podíem ajudar-la a créixer, mentre intentàvem també que la nostra cultura cresqués i recuperés la plenitud de funcions en una societat lliure. Crec que vaig conèixer en Lluís López del Castillo cap al final dels meus estudis de Filologia Catalana, el 1971, en un seminari que fèiem amb en Joan Solà sobre les qüestions que plantejava un llibre de Francesc Vallverdú publicat el 1968,
l'escriptor català i el problema de la llengua. Recordo aquesta anècdota perquè crec que és il·lustrativa de les preocupacions lingüístiques del moment i perquè s'hi apleguen tres persones que van ser especialment rellevants en l'esforç de clarificació dels usos i estils que exigia aleshores la llengua catalana. Era una exigència que miràvem de resoldre tant Vallverdú, sobretot des del món editorial, com Solà en l'entorn universitari, o Lluís López del Castillo, especialment en la didàctica de la llengua, perquè el català tot just es començava a obrir camí en els àmbits de l'ús públic, sortint de la llarga nit del franquisme. Eren ben pocs encara els espais que començava a ocupar en la comunicació de massa. Es recuperava a poc en la literatura, en les revistes i en algun espai dels diaris, cap dels quals era encara íntegrament en català, en el món de la cançó, el teatre i algun programa de ràdio, i també en els cursos d'adults i les primeres escoles compromeses amb la llengua. Però ja s'havia constatat que l'actitud de vetllar per un model de llengua purista, extremament formal, unitari i estàtic, que podia ser comprensible en els anys de resistència, no donava resposta a les necessitats, les demandes i les expectatives del moment, centrades en l'extensió de l'ús del català a tots els territoris, a totes les funcions socials, a tots els estils i a gent de tota extracció social i de tota procedència. Aquesta era una inquietud compartida aleshores per tots els que ara anomenaríem professionals de la llengua, els docents o futurs docents, com jo mateix, que preníem i volíem ensenyar el català des de llocs i parlars diferents, els escriptors, creadors, actors o supervisors dels diferents tipus de textos que necessitaven un català flexible, obert a l'oralitat i a l'espontaneïtat, etc. En aquest context es va gestar el llibre de Lluís López del Castillo, Llengua estàndard i nivells de llenguatge, que veuria la llum l'any 1976 a l'editorial Laia i que va tenir, sobretot en els cercles lingüístics que he descrit, una gran repercussió. Permeteu-me que torni a parlar de la meva experiència personal perquè crec que és representativa. Hi ha pocs llibres a la meva biblioteca tan atrotinats, rebregats, subratllats, anotats i fins i tot il·lustrats amb esquemes propis com aquest. I això degué passar-li a molta gent com jo. No va ser un llibre merament llegit, sinó rellegit, destilat i devorat, perquè responia, i aquest va ser el seu gran mèrit, a una demanda crucial en aquell moment. I perquè ho feia, com ja s'ha dit, des de l'experiència viscuda d'un autor que havia rastrejat minuciosament les mateixes qüestions i s'havia enfrontat llargament a les mateixes dificultats pràctiques. Ho expressa molt bé en el pròleg del llibre Marta Mata, que havia seguit de prop l'itinerari de l'autor i el procés de gestació de l'obra, especialment vinculat a l'assessoria de didàctica de Rosa Sensat. Deia, no hauria estat possible publicar un estudi com aquest sobre nivells de llengua si l'autor no hagués treballat la llengua a molts nivells. I després detalla d'aquesta manera els camins recorreguts per l'autor. Professor de català d'adults que el parlen arreu però no l'han pogut estudiar. Professor de nens que van a un centre de barri o a una escola on els cedeixen la possibilitat d'allargar uns quarts d'hora la jornada per treballar allò que hauria d'haver estat l'oxigen de la formació, la llengua pròpia. Professor d'adults i de nens immigrats que tenen la seva pròpia parla andalusa o murciana o gallega maltractada juntament amb la seva vida i que quan arriben aquí busquen, entre altres, la lliberació lingüística en el coneixement d'una nova llengua maltractada també. Mentrestant, diu també encara Marta Mata, començarà a corregir proves d'impremta, ajudar a fer dir als autors allò que volen i no saben dir. La llengua s'haurà convertit en professió
quan, juntament al professorat i a la correcció editorial, s'hi afegeixi l'estudi universitari i la investigació. Més hores tingués el dia i més dies la setmana, per a tots aquests treballadors obsessionats de la llengua que han picat pedra a tots els aires i ara comencen a produir claus de volta com aquest llibre que tenim a les mans. I en conclusió, afirma amb encert Marta Mata que López del Castillo era un operari que ha seguit totes les bastides en l'edifici de la llengua i que per aquest motiu pot abordar amb encert unes qüestions, i cito també textualment, que no podien ser satisfetes amb l'enfoc de llengua rebut a la vella normal, el de l'academicisme més tronat, sofregit amb el llarg ranci de la pedagogia tradicional. No era gens fàcil, certament, trobar el punt just en el respecte de la variació entre el purisme i el desgavell, guiar l'aprenentatge dels catalanoparlants marginats de l'educació, superar l'elitisme dels sectors socials poc receptius a les manifestacions populars de la cultura, incorporar a la llengua i a la societat catalana els contingents de nous catalans d'origen social i cultural doblement distant. Aquests eren els reptes que tenia la nostra llengua i que l'autor assumeix en el llibre, amb el mèrit afegit de l'escàs instrumental metodològic disponible aleshores a casa nostra per analitzar un tema tan complex com és la variació lingüística. És cert que Francesc Vallverdú ja havia introduït l'any 1973 en el seu llibre El fet lingüístic com a fet social els conceptes de llengua estàndard i de registre habituals en el món anglosaxó i fins i tot hi esmentava els factors que, segons Halliday, donen lloc a les variacions de registre, el contingut, el mode o l'estil del discurs. Però tot això havia quedat en l'àmbit purament teòric i esquemàtic, lluny de les aplicacions pràctiques elaborades. La manca d'adaptació gràfica de la mateixa paraula estàndard és indicativa de l'escàs arrelament social que tenien aquells esquemes conceptuals en aquell moment. I una cosa semblant, podríem dir, d'uns plantejaments filològics, com els de Cocherio, sobre la variació diatòpica, diastràtica i diafàsica, o els seus conceptes de sistema, norma i parla, que també eren coneguts aleshores, però sense gaire divulgació ni aplicació a efectes didàctics. Més intenses i efectives eren, en canvi, les connexions dels sectors docents catalans amb la didàctica de la llengua francesa, on la variació s'abordava sota aquest concepte central de nivells de llenguatge. Això explica que aquesta obra de López del Castillo englobi dins del concepte de nivell de llenguatge tant les varietats geogràfiques, socials o generacionals, inclosa també la varietat estàndard, com els registres propis de les situacions o àmbits d'ús, les llengües d'especialitat, els modes i gèneres orals o escrits i els graus de formalitat. Però l'autor sap anar més enllà d'aquest marc conceptual i aporta una enorme quantitat d'informacions útils per administrar la variació del català enfront de les visions restrictives que ja hem dit que imperaven aleshores. Perquè és evident que l'expansió dels usos a tots els territoris, a tots els àmbits de la societat i a persones de tota procedència, i això tant aleshores com ara mateix, no es pot basar en un model de llengua estàtic i unidimensional, ni tampoc en la tolerància del desgavell idiomàtic, sinó en la capacitat de gestionar la vitalitat i la innovació del llenguatge a partir del coneixement i l'aprofitament dels recursos que ofereixen la variació i la creativitat de la llengua real en la seva complexa riquesa. L'obra comença, després d'una breu presentació, amb dos apartats introductoris. El primer, sobre la llengua a la societat i a l'escola, que és una presa de posició clara a favor de la llengua dels estaments populars i la necessitat de reforçar el seu paper en la configuració de l'estàndard,
enfront del pes excessiu de l'alta cultura en el model de llengua. El paper de l'escola, en aquest sentit, i ja s'ha dit avui, és acollir i enriquir la llengua que hi aporten els infants i dotar-los d'autoconfiança per desplegar les seves capacitats verbals. El segon d'aquests espais introductoris aborda uns problemes específics de la didàctica del català que encara perviuen. En primer lloc, la dicotomia simplista, que també s'ha esmentat avui, entre les opcions correctes o incorrectes, que l'autor, en Lluís López del Castillo, il·lustra amb una sèrie de mals exemples en què es rebutgen com a incorrectes formes genuïnes corrents en la llengua col·loquial que pretesament calia descartar en nom de solucions pròpies de la llengua escrita formal. D'aquí es deriva el segon problema que l'autor denuncia: la valoració pejorativa del parlar corrent i la percepció de l'aprenentatge com un procés molt complicat i difícil, basat en les regles i la memorització, centrat en l'ortografia i amb un enfocament normativista i gramaticalista que privilegiava els models literaris cultes i escrits en detriment dels altres tipus de llengua. I a continuació, el llibre s'estructura en tres grans apartats. En el primer, titulat Els diversos nivells de llengua en català actual, s'hi exposen els criteris d'organització de la variació interna del català sota aquest concepte global de nivell de llengua. Es tracta, evidentment, del nucli conceptual de tota l'obra i probablement del que va tenir més repercussió social. Hi trobem l'explicació detallada del que l'autor entén per llengua estàndard, la norma comuna, general i neutra, ni elevada ni familiar, que serveix de model de referència en la comunicació pública utilitària i que no sols et diferencia del llenguatge familiar i vulgar, sinó també del llenguatge tècnic i científic i del llenguatge culte, que avui, en canvi, considerem modalitats de la mateixa varietat comuna o estàndard. Però en aquest capítol, i això és molt original, també hi dedica l'autor una atenció especial a la caracterització d'una sèrie de dialectes socials, els parlars ultra, xava i bleda, els argots, el caló i el parlar de morrialla. I encara dins d'aquest apartat, i aquest aspecte crec que didàcticament va tenir la màxima utilitat, s'hi aborden les afinitats i diferències entre les varietats geogràfiques del català, en la perspectiva d'avançar cap a la integració progressiva en un estàndard compartit, començant pel coneixement receptiu i la comprensió dels trets específics de les diferents modalitats regionals de l'estàndard. En un segon capítol, Matisos i problemàtica de l'estàndard dins un sector de l'idioma, el bàsic, es fa l'aplicació d'aquests criteris d'organització de la variació al nucli més freqüent de la llengua, el català bàsic, amb una abundant exemplificació que distingeix tres nivells dins de l'estàndard: el substàndard comú mitjà, el substàndard comú familiar i el substàndard comú culte, al costat dels quals, però ja fora de l'estàndard, se situarien la llengua col·loquial i la llengua castellanitzada. Un extens apèndix completa aquest apartat amb els resultats d'una curiosa enquesta a quatre estrats de professors: els que ensenyen català a la universitat, els professors de català d'altres nivells d'ensenyament, els mestres que només usen vehicularment el català i els que estudien per ensenyar català. Així, l'autor fa evident la seva voluntat de fonamentar empíricament les propostes i, des de la perspectiva actual, l'enquesta constitueix un document interessant sobre les valoracions sociolingüístiques de l'època. El tercer i últim dels capítols, titulat Aproximació a una fonologia estàndard, es proposa organitzar la variació dels diferents accents regionals i socials del català amb una finalitat explicativa i pràctica que va tenir la seva utilitat, per més que en aquest cas no va ser gaire ben valorada pels teòrics de la fonologia catalana d'aquell moment.
En definitiva, resulta indubtable la importància d'aquest llibre i de la influència personal que va tenir Lluís López del Castillo en la formació de diverses generacions d'ensenyants i lingüistes, no sols perquè va obrir camí en la valoració i l'ordenació de la variació interna de la llengua catalana, sinó perquè va influir molt positivament en el desplegament que tindria lloc en els anys immediatament següents d'un model flexiblement divers de català en la comunicació pública. En la ressenya que va fer Joan Solà arran de l'aparició del llibre el 22 de maig del mateix any 76, hi feia una afirmació contundent i entusiasta. Vet aquí un llibre revolucionari, deia. Si resulta que no esdevé revolucionari, és que el país està adormit. Aquest llibre marca un dels moments més interessants de la nostra història lingüística recent. No sé si el país estava prou despert o si encara ara necessita obrir més els ulls a aquests temes, però l'impacte del llibre va ser molt notable. Francesc Vallverdú, amb la distància d'uns anys més, en parlava així a la seva aproximació crítica a la sociolingüística catalana de l'any 80. El treball de López del Castillo, malgrat alguns aspectes discutibles o poc precisos, és el primer esforç seriós d'investigació sobre la llengua parlada, ni que sigui entre els sectors més motivats de la població, i un intent valuós per descriure els diferents registres del català a Barcelona. Per a molta gent de la meva generació, i per a mi mateix, no hi ha dubte que va ser una obra de referència utilíssima i que avui encara mereix el màxim reconeixement. I és bo que ho hagin fet. Moltes gràcies, Isidor. A continuació parlarà Magí Camps. Jo no vaig conèixer en Lluís López del Castillo personalment. No vaig tenir aquesta sort. I quan em vau convidar a participar en aquesta trobada, en aquest homenatge, en aquest record, doncs primer vaig pensar, bé, jo no el vaig conèixer personalment, però sí que vaig conèixer molt aquesta obra, aquesta que suposo que tots coneixeu i que, com diu, com m'heu dit més d'un de vosaltres, està bastant atrotinadet. I la vaig conèixer arran del projecte quan vam fer l'edició en català de La Vanguardia, que això va ser l'any 2010-2011. Va sortir el maig del 2011, però hi vam començar a treballar el setembre del 2010. I llavors vaig pensar, doncs sí, vull parlar en aquest homenatge, perquè també penso que, a banda de totes les experiències que heu explicat i de tots els ensenyaments a través de la seva persona i a través de la seva obra que hem tingut, la seva obra roman. La seva obra roman i segueix d'absoluta actualitat. I per això he preparat una petita presentació que ara us mostraré d'unes quantes paraules que a nosaltres ens ha anat molt bé que ell les hagués consignat. I m'explico. M'explico i aniré una mica al detall, espero no allargar-me gaire perquè anem tard de temps. Nosaltres treballem en el diari amb una edició en català i una edició en castellà. Ja això ja ho he explicat moltes vegades i no, tampoc em vull fer pesat. Però per fer el diari amb les dues edicions, els redactors, que majoritàriament escriuen en castellà, no ens hem d'enganyar, també ho poden fer en català, jo de fet ho faig normalment i habitualment. Avui he escrit una entrevista que la podreu llegir demà, però que ja està penjada al web, a David Grossman, l'escriptor israelià, una persona molt interessant. I, evidentment, l'entrevista va ser en anglès, jo l'he escrit en català i en acabat l'he traduït al castellà. Molt bé. Per fer aquesta feina necessitem una màquina de traduir, perquè és impossible picar pàgines i pàgines senceres d'un diari en les hores que tenim, que són molt poques, en el temps que tenim, i de traduir-ho a l'altra llengua, etc etc. Per tant, la traducció automàtica ens ajuda molt a fer aquesta feina. I després, evidentment, les persones, tant l'autor com després els post-editors, els correctors i traductors, doncs en fan la revisió pertinent. D'aquesta manera, quan el Barça juga
a les 10 de la nit i hem de fer 4 o 5 pàgines del Barça, doncs arribem a temps a la rotativa per poder imprimir. Bé, un dels requisits que demana la traductora automàtica, que funciona fent l'anàlisi sintàctica, és a dir, una traductora automàtica com de les característiques que fem servir a La Vanguardia, fa servir una... agafa les frases de punt a punt, entre un punt i un altre, agafa la frase sencera i en fa l'arbre sintàctic. Per tant, perquè l'arbre sintàctic sigui el més fidel possible, la traducció sigui la més fidel possible, necessita que totes les paraules estiguin etiquetades o, si més no, el 99,9% de les paraules estiguin etiquetades i tinguin un corresponent en l'altra llengua. De vegades aquest corresponent, i us posaré un exemple que veureu molt clar, de vegades aquest corresponent no s'adiu amb la realitat i no acaba sortint publicat. No surt publicat perquè no funciona. És el cas, per exemple, de la paraula castellana dominguero, que en català la màquina fa pixapins, d'acord? Vosaltres veieu de seguida que els contextos en què es fa servir dominguero són molt més amplis i segurament en moltes ocasions diferents dels que es fan servir la paraula pixapins, d'acord? Però la màquina necessita que nosaltres li donem una solució de màquina, una solució automàtica que després les persones que hi passem per aquests textos les corregim adequadament. Les canviem per una altra paraula i si funciona pixapins i si de pixapins funciona dominguero en castellà, doncs, escolta'm, oli en un llum. Però no sempre és així. I llavors, quan nosaltres fèiem les proves, que vam estar 8 mesos fent diaris de prova, perquè aquests reptes són molt, molt grossos, són molt importants, ens trobàvem amb paraules curioses que semblava que no podien sortir a La Vanguardia. Com pot ser que surti aquesta paraula en un diari d'àmbit general com és La Vanguardia, no? I llavors ens trobàvem paraules d'argot, amb paraules específiques d'àmbits diferents, que no tant terminologia, perquè la terminologia, per sort, el TERMCAT ja ens ho ha solucionat, però sí que ens trobàvem amb paraules que no sabíem com en podríem dir en català o si la traducció més directa, de vegades del castellà o de vegades a través d'altres llengües, ens podia funcionar. I vam veure amb gran sorpresa que, i avui no, quan he preparat aquesta conferència, aquesta petita xerrada, he recuperat més d'un centenar de paraules, em sembla que són 120, 130, que tenim consignades i que vam aprovar sense que l'Institut d'Estudis Catalans o el TERMCAT o el diccionari.cat, que són, diguem-ne, els que funcionen d'una manera més oficial, sense que les trobéssim en aquests diccionaris, les vam aprovar en el nostre llibre d'estil i una tercera part, aproximadament, una tercera part, López del Castillo ja les havia apuntades, ja les vam trobar en el seu diccionari, en el seu gran diccionari 62. Això per nosaltres va ser una gran ajuda perquè ens vam sentir que no estàvem sols. Perquè, clar, quan en castellà tu dius xuleta, i en referit al paperet que els estudiants s'amaguen en els llocs més inversemblants per copiar en un examen, clar, en català diem un paperet. Molt bé, un paperet, si està contextualitzat, no té problema, però si no està contextualitzat, moltes vegades no s'entendria què vol dir un paperet. I vam trobar que López del Castillo havia admès xuleta. L'havia admès, evidentment, com a llenguatge col·loquial, etcètera, etcètera, amb els registres, amb tots els nivells de lectura, amb tot el que vulgueu, però xuleta la teníem. La teníem i, per tant, en un text informatiu d'un àmbit escolar o del que sigui, vam trobar que, de moment, ens era una solució. Si ho podíem canviar per paperet, doncs segurament ho canviàvem. Però, si no, aquella xuleta ja ens funcionava i en López del Castillo ens havia donat la solució. Us diré uns quants castellanismes que ell va admetre en el seu diccionari
i que a nosaltres ens han anat molt bé per fer la nostra feina. Un és bronca, per exemple. Bronca, una paraula que surt moltíssim en àmbits polítics, en àmbits esportius. Una altra és desangelat, que és una paraula que en la Comissió Lexicogràfica ja l'hem estudiada, és a dir, que és una paraula que està fent el seu camí, però que en aquells moments no estava en el diccionari. Una altra és empollar. Empollar, estudiar assíduament, defineix ell. Es passa les nits empollant per l'examen. Una altra és escaquejar-se, que ve d'escac, ve dels escacs, imagineu-vos l'origen. Una altra és fardar, en el sentit de presumir. Una altra que és d'aquelles coses que dius, i això com ho dius? Si no dius fotomatón, si no dius fotomatón, com dius un fotomatón? I ell ens ho recull en el seu diccionari. Cabina on un mateix es fa les fotografies. I així quedem de guapos. Un altre és mono, no la granota, no la granota de feina, sinó el mono dels drogadictes. Intens sentiment d'angoixa que experimenta un toxicòman quan no pot prendre la droga. Mono. En català ho diem, en català oriental ho diem amb l'última O fent la U, no? Un altre és morbo, una altra paraula castellana. Aquesta història té morbo, posa ell com a exemple, morbositat d'allò que suscita la curiositat, la tafaneria. Els nòvios i les nòvies, que no és el mateix que el nuvi i la núvia, ni és el mateix que el promès, o que la parella, quan és una cosa ja molt més formal. Clar, evidentment, en López del Castillo no va arribar als follamigos, els follamics, que ja veuríem com n'hauríem de dir, i segurament ell n'hauria trobat una solució i ens l'hauria ofert. Però en aquella època, i si més no durant molt de temps, parlem encara ara de nòvios i de nòvies. També la picaresca, a partir del pícar, una altra paraula d'origen castellà. El puro, el cigar, a mi em perdonareu, però si jo m'haig de fumar un puro, que a mi no m'agraden, no sé, trobo que un puro és més bo que un cigar a l'hora de fumar-me'l. Doncs ell ens posa el puro. El quarto dels mals endreços, el quarto fosc. Ah, la cambra fosca, la cambra dels mals endreços, l'habitació dels mals endreços, sí, d'acord, perfecte. Però no em direu que és molt més expressiu i per segons quines coses i segons quins registres, segons quina crònica vulguem fer els periodistes, dir-ne quarto. El quiròfan, no cal dir-ho, tothom ho diu, està en tots els hospitals, el quiròfan. Rasca, en el sentit de fred. Fot una rasca, doncs aquesta rasca també la va recollir López del Castillo. Una tangana, una batussa entre jugadors en una competició esportiva, diu ell en la seva definició. Un triler, el triler, aquella persona que practica el joc de tres cartes o semblant. Aquell que van dient, on tens la boleta? Doncs aquest, els trilers. Xivar i xivatada. Perquè, esclar, imagineu-vos en un àmbit escolar, aquest nen és un delator. Delator sona molt gros. En canvi, un xivato, o ha fet una xivatada, és una paraula que, com a mínim, l'hem dit moltes vegades i que, segons quins contextos, ens pot funcionar molt bé. Xoriço en el sentit de delinqüent, de lladregot. Sabeu que és una paraula que ve del caló. És una paraula d'aquestes que, a partir de xori, que és la paraula caló, s'ha format xoriço. Doncs xoriço també la hi tenim. Això perquè fa uns quants castellanismes. Perdó. Pel que fa als estrangerismes, fixeu-vos quins de més bonics que ja va consignar ell i que nosaltres vam adoptar immediatament. Broker, per descomptat, broker. El de la borsa, no? La gent aquesta que guanyen els quartos sense fotre brot. Demarrar, que és una paraula que en el ciclisme es fa servir per quan un dels corredors s'escapa del gran grup. Favela. Les faveles de la ciutat del Brasil, suburbi construït per un conjunt d'habitatges populars toscament construïts i desproveïts de qualsevol tipus de servei. Firma, en el sentit d'empresa, una firma, una empresa, un gadget, un gomet, això que fan servir els nostres fills o nets, depenent de l'edat, en les guarderies, no? En les escoles bressol, un gomet. Aquest gomet és una paraula que ens ve del francès i és un derivat de goma d'enganxar. És el gomet. Per cert, en castellà també en diuen un gomet. Jo em vaig quedar molt parat una vegada que ho vaig sentir
fer servir amb una persona aragonesa, una dona aragonesa, una cosina meva, que diu los gomets, no sé què com los gomets, i resulta que és una paraula que ens arriba del francès, el hardware i el software, que ell ja les va consignar en el seu diccionari. Un kit, ja sé que n'hauríem de dir un joc de tornavisos, un paquet, un lot, tenim paraules, però no sé per quina raó, tothom n'hem acabat dient un kit, K-I-T, el play-off dels esports, el punx, el cop de puny fort, la qualitat del boxejador que té uns cops decisius, el renting, el lloguer dels cotxes, l'skinhead, també ens el va consignar, i l'stop, evidentment, sense la E davant, tal com surt en els senyals de circulació, no? Després en té unes altres, per exemple, sentits ampliats i figurats, com el cas del verb cuejar. Cuejar, que vol dir remenar la cua, doncs, evidentment, té uns altres sentits que ha anat adquirint al llarg del temps i que ell ja els recull. Oscil·lar la part posterior d'un vehicle, fer-se sentir les conseqüències d'un fet passat. Aquell assumpte, posa l'exemple ell, aquell assumpte encara cueja. També el verb punxar en el sentit de rebentar-se la roda d'un vehicle. Això no surt en el DEC, per exemple. No hi surt. Es pot deduir de moltes coses, però aquest sentit de la roda d'un vehicle no hi surt. I tampoc surt en el sentit de fracassar. Hem punxat, no? Hem volgut fer un concert per molta gent i hem punxat. Ho hem volgut fer un acte d'aquestes característiques i en aquest cas no hem punxat perquè ens han dit els organitzadors que hi havia més de 100 persones inscrites, per tant, ho celebrem. Però aquest sentit, doncs, que no hi és en el diccionari, ell ja el recollia l'any 2000, l'any 2005, quan es va fer i es va revisar aquest diccionari. Després encara, i acabo de seguida, encara una altra paraula com demonitzar a partir de dimoni, demonitzar, una paraula derivada. El sisplau fos en una sola paraula, també els recull. I també recull alcaldable i presidenciable, paraules que no hi són en el DIEC. No hi són. Tenim ministrable, però alcaldable i presidenciable, tan necessàries avui dia i ara mateix amb les eleccions al Parlament de Catalunya, no les tenim en el DIEC. I en Lope del Castillo ja les recollia i els periodistes les fem servir cada 2x3. És a dir, paraules necessàries que ell ens va donar, ens va regalar en la seva obra. I encara, com a última curiositat, quatre paraules que jo m'imagino, no sé si va tenir mai problemes, això ara ens ho pot explicar la seva companya, però que jo a La Vanguardia n'he tingut de problemes. Cada vegada que a La Vanguardia escrivim xupa-xup com a nom comú o dònut com a nom comú, els departaments de dret, els departaments legals d'aquestes empreses ens escriuen queixant-se perquè no les podem fer servir. Quan jo penso que un nom propi, un nom comercial com xupa-xups, com dònut, passen a ser noms comuns, jo penso que és el triomf absolut de la marca. Doncs bé, aquests departaments legals deuen tenir molt poca feina i es dediquen a enviar-nos cartes que ens posaran una denúncia, etcètera, etcètera. Doncs bé, en Lope del Castillo va consignar dònut, amb l'accent obert a la O. Va consignar escalèstric, amb la E davant i amb accent també, un escalèstric, encreuament múltiple de vies de circulació a diversos nivells. Va consignar Kleenex, també ho va fer, Kleenex, mocador de paper, escrit com la marca, no es va complicar la vida, K-L-E-E-N-E-X. I també va consignar Tupper, amb accent obert a la A, Tupper. Ja sabeu d'on ve el Tupper, no? El recipient de plàstic que tanca hermèticament el buit per guardar-hi menjar. Bé, aquí acabo. De tot això, jo dedueixo dues coses, sense haver conegut en Lope del Castillo. Primer, una persona que tenia l'orella molt, molt pendent, molt preparada, com tots heu dit, estava molt a l'aguait de com es parlava la nostra llengua, de com funcionava amb tots els registres. I segon, m'imagino que era una persona que li agradava els esports, perquè consignar demarrar, consignar punx, consignar tangana, consignar resseguer, i això ara li demano a la seva vídeo que ens ho digui, que ens ho expliqui, que em confirmi si és veritat o no, vol dir que estava també molt al cas del llenguatge esportiu. Moltes gràcies per invitar-m'hi, moltes gràcies per escoltar-me els que m'heu escoltat i un record molt gros per tota la família.
Moltes gràcies, Magí, per aquesta exposició tan interessant. Parlarà la Carme Ruiz, vídua d'en López del Castillo. Carme? Podeu comptar que estic superemocionada després de sentir tantes coses del Lluís. En fer, suposo que podré arribar fins al final. He anat apuntant coses perquè, clar, jo la meva intervenció ho heu dit tot. A més, jo com no sóc de llengua, el Daniel ja ho sap que ja li vaig dir que jo amb això sóc negada, però clar, alguna cosa se m'encomanaria de tenir el Lluís a casa. M'ha agradat i m'ha fet riure sentir el Magí Camps perquè parla de... O sigui, una persona que treballa en un diari, que treballa a La Vanguardia i parla del diccionari de la 62, no? Bé, nosaltres tenim una filla, la filla gran ara està de professora en un institut, però va començar treballant en un diari de Girona, no cal dir el nom. Però un dia va venir a casa dient que en el diari, doncs, quan tenien un dubte, agafaven el diccionari de la 62 i deien el diccionari de la màniga ampla. I clar, suposo que els hi anava a les mil meravelles, com ha dit en Magí, no? Perquè, clar, allà trobaven, clar, coses doncs, que l'institut no les havia admès, però que el Lluís doncs, s'ho havia saltat i a ell li semblava que havien de ser-hi. I bé, es va quedar amb el diccionari de la màniga ampla, la qual cosa, doncs, clar, ens feia riure molt. A veure, després una altra cosa també sobre la intervenció de la Lluïsa, que parla, és veritat, el Lluís tota la vida, el Barrufet va ser una cosa extraordinària per ell i sí que va dir que va entrar, que no era mestre i va sortir mestre d'allà de l'escola. I no només perquè tenia els alumnes, sinó perquè era una escola especial, els mestres doncs, teníem les nostres discrepàncies, però a l'hora de la veritat fèiem una pinya i ningú podia amb nosaltres i tot passava al davant de tot. Més que res, perquè el Lluís, amb la llei aquella de les incompatibilitats, va haver de deixar l'escola per dedicar-se només a la universitat. Ell això no ho va entendre mai, perquè clar, una persona que és formador de mestres i que hagi de deixar l'escola, és com si un metge que està, no sé, que està ensenyant i que no està en contacte amb els seus pacients, no? És una cosa que el Lluís no la va entendre mai. A veure, llavors, jo sobre l'altra cosa, i és que no vull que se m'oblidi, perquè jo el que tinc són anècdotes més aviat, perquè sigui un final una mica divertit, jo voldria parlar d'en Josep Maria Cormand. Segurament que m'està escoltant i segur que s'enfadarà amb mi. Però no us podeu ni imaginar, o sigui, en Josep Maria Cormand, el Lluís, es van conèixer, crec, que les classes del senyor Artells. I llavors, jo crec que van començar un camí junts, que es van entendre moltíssim, moltíssim, que tota la part dels llibres dedicats a l'escola doncs, els van fer plegats. Sí que era un equip, hi havia l'assessoria al darrere, tota la gent, l'Àngels en especial, que era una persona doncs, amb una imaginació i una creativitat increïble. Va morir el mateix any que el Lluís, uns mesos després. I per tant, Josep Maria, ho sento, però el Lluís se l'estimava molt i a més deia, en fi, que era l'artesà, a veure, ho tinc apuntat, diu, una persona de consciència artesana personificada en el treball ben fet. Paraules del Lluís amb coses que ell tenia escrites. Bé, llavors, doncs, clar, aquesta personalitat, aquesta saviesa del Lluís, que jo el tenia a casa, no? I encara em sembla increïble quan parleu d'ell, perquè era, no sé, però a casa era la persona més senzilla, més, no sé, clar, a més a casa
tots anàvem a una, o si més no, tots dos, i on no arribava ell, arribava jo, i on no arribava jo, arribava ell. I doncs, clar, jo són petites anècdotes que us puc explicar, alguna, doncs, els que ens coneixeu, doncs ja la sabeu. Sabeu que a casa seva, a la família, tenien una botiga d'espècies, però espècies a l'engròs, i llavors, clar, el Lluís, que era el germà gran, com si diguéssim, l'home, havia de continuar el negoci del pare. Llavors, doncs, clar, nosaltres ja festejàvem i doncs, clar, el Lluís havia de veure com es guanyava les garrofes. I es va dedicar al negoci del pare, s'anava, agafava el tren i se n'anava a fer comandes. I anava amb una llibreta. I aquesta llibreta, doncs, apuntava 3 quilos de canyella, 2 de pebre. I bé, llavors, mentre esperava que obrissin les botigues, seia a la plaça del poble on estava i parava l'orella. I en aquella llibreta, on posava els quilos de pebre i la canyella que necessitava aquell client, doncs anava apuntant la manera de parlar de la gent d'aquell poble. O sigui, ell sempre en l'orella. Clar, aquesta llibreta, doncs, no sé, es va extraviar o es va perdre, i no sé, però clar, és una cosa molt significativa. Llavors, el Lluís, que li agradava, perquè sí que és cert que la majoria d'hores se les passava aquí a l'estudi amb el seu ordinador, que per cert, nosaltres molts caps de setmana marxàvem a Abrera, una caseta que tenim prop de Montserrat, i però clar, el Lluís no podia anar sol. Tenia una maleta on ficava no sé quants llibres, i si no li cabien a la maleta, doncs bosses i bosses. Però el pitjor és que agafava un mac enorme i també se l'emportava. Imagineu, per 2 dies carrega llibres i carrega l'ordinador. Llavors jo vaig pensar, mira, jo em compro un portàtil i... Ai, em compro un portàtil i d'aquesta manera doncs no caldrà, però bé, no se'n va sortir. Ell no volia el portàtil, ell volia el seu ordinador. Un hobby que tenia, i que bé, la Lluïsa ja s'ha avançat, el seu hobby va ser la cuina. Era un cuiner extraordinari. A mi no m'ha agradat mai la cuina, la veritat. I no sé, el dia que se li va ocórrer, doncs es va perdre, perquè jo no vaig entrar més a la cuina. Va començar amb un dinar extraordinari el dia que venia la família i va acabar fent les bledes i la mongeta tendra, perquè, clar, a mi hi ha bodes en convides. Això sí, fregar plats no li anava gaire, i desordenat alhora, perquè tots els plats bruts, totes les cassoles brutes, i després, clar, entrava jo al pinxer, i de tant en tant m'enfadava i va acabar que també recollia la cuina. Cap als fills. Era un pare... us llegiré un tros que en les seves memòries doncs hi va posar la nostra filla, que estudiava Belles Arts. Es va quedar rampada amb un fluorescent del plafó de dibuixar. I llavors el Lluís escriu: "Encara tinc els crits clavats, no a les orelles, sinó a l'ànima. M'espanta que cap d'ells els pugui passar res. Uns fills com uns sols que el sents com el patrimoni més important." Clar, aquesta estimació cap als fills i, bueno, era extraordinària. Bé, doncs aquest interès per la cuina va acabar que va escriure un llibre de cuina amb les receptes de la seva família i de la meva. I bé, en les seves memòries, doncs, i ara és un llibre que el fem servir tota la família. O sigui, quan volem fer alguna cosa, doncs, del Lluís, ja anem a buscar el seu receptari. I un dia que vaig arribar a casa i havia fet una recepta, perquè, clar, sí, és cert que era un savi, ja ho heu dit, però jo no ho sabia qui tenia a casa. I estava amb el llibre del Saint-Sauveur
i buscava receptes que havia buscat. Diu, mira què he fet. Diu, però què és això? Jo no l'havia vist. Feia temps que estava el llibre a casa, però no se m'havia ocorregut mai de veure'l, no? I, clar, això fa que les persones que estàvem al seu voltant també ens interessessin per coses que... I, clar, sí, doncs vaig arribar a mirar-me les coses, clar, de l'edat mitjana, les coses que encara no havien arribat aquí i que, per tant, cuinaven d'una altra manera. Clar, o sigui, el Lluís, darrere de tots els seus hobbies, sempre hi havia una cosa de llengua o una cosa... En fi, no sé. Després, l'altra cosa divertida, i no sé, és que us explicaria moltes coses. Una altra cosa divertida és que, clar, ell era... Jo escrivia alguna cosa i sempre el tenia. Li deia, Lluís, com m'ho pots mirar, això? Com m'ho pots corregir? Clar, naturalment, ell s'ho mirava. Als fills els hi passava el mateix, però el nostre fill, el petit, s'ajuntava amb els amics i igual trucava el seu pare i li deia... Estaven discutint per una paraula i trucava el seu pare i li deia, pare, com es diu cucharona en català? I no, jo no sé, però el Lluís sempre s'ho prenia, no sé, reia, no? I li feia gràcia aquestes coses. I després, quan va sortir el Júnior, aquest mateix fill, que sempre estava bé, angoixat, diguem-ho, no? Aquells 13 o 14 anys, i el primer que agafa és el diccionari i busca la paraula agobiar. I diu, pare, en aquest diccionari no hi ha la paraula agobiar. I, clar, llavors, no sé, el Lluís mai es va enfadar, li va dir, escolta, tu què t'has pensat? O... No. El Lluís ve i, clar, quedava aquesta cosa com una cosa doncs, que ens agradava i que ens feia gràcia. L'altre hobby, doncs mira, viatjar. Això va ser una dèria que a mi m'agradava molt i llavors, doncs clar, ell també s'hi va apuntar. Quan els fills eren a casa, nosaltres anàvem tots cinc de viatge. Anàvem, teníem diners, anàvem lluny. Teníem, no en teníem, doncs anàvem més a prop, amb la tenda de campanya. Ell rondinava perquè deia que sempre li tocaven les pedres. I jo li deia, doncs mira, aquesta nit canviem. I deia, oi, és que aquí també hi ha pedres. Diu, doncs què t'has pensat, no? Doncs sí, però era un encant. I a Còrdoba, que ens van robar el cotxe, ens van deixar amb la roba posada el mes de juliol. Anàvem bé. Tornem cap a... Van dir, res, tornem cap a casa, no tenim roba, no ens podem canviar, ens han pres la tenda de campanya. Llavors, ja arribant a Catalunya, a prop de l'Ebre, surt de l'autopista i Lluís, què fas? On vas? I els fills també, pare! I ell callat, fins que es va ficar a les cases d'Alcanar. I allà va dir, ara anem a celebrar que ens han robat. I van fer un àpat d'aquell extraordinari. Bé, i jo... només una altra cosa, és que no acabaria mai. Una altra cosa era que un cop a l'any anàvem a la llibreria, a la Llar del Llibre, allà amb el Joan Fàbregas, però anàvem tots cinc, amb tots els fills. I aquell dia era festa major, perquè, a banda de, clar, a casa sempre hi han hagut llibres i els hi compràvem, o per Reis, o Sants, aniversaris, però aquell era un dia especial, perquè anàvem tots cinc a la llibreria i podien triar el llibre o els llibres que volguessin. I ells ho esperaven. No? Quan anirem a la llibreria? doncs, en fi, ja veieu. I així era el Lluís, ja veieu. Jo és el que puc explicar. Per cert, que no li havia dit en Magí... que el Lluís no era esportista. No li agradaven els esports. Però, malgrat tot, va anar a veure el Barça perquè el nostre fill era i és molt culer i ell va anar amb el seu fill al camp del Barça. El meu fill se'n recorda. Penso que aquell dia va perdre el Barça. Duia una bandera per treure-la i, pobret, va venir
amb la bandera que no la va poder ni obrir. Però el Lluís va anar amb el Joan, el petit, a veure el futbol. Però ell, d'aficionat al futbol, no era. El que passa que, com la llengua era el seu, doncs ell segur que fins i tot la cosa... Perquè aquí hi ha diccionaris de tota mena, de medicina, de plantes, en fi, de tot. Bé, jo només us vull donar les gràcies a tots els que heu intervingut, a la Mila i en Daniel en especial, perquè, bé, jo sé que ells al darrere hi ha altra gent, però jo he estat molt nerviosa. Fa tota la setmana que no dormo pensant en aquest dia. I bé, mil gràcies a tots. A més, he vist, no sé, a molts de vosaltres que fa molts anys que no us havia vist. M'heu emocionat i gràcies, perquè el Lluís encara viu. Gràcies a vosaltres. Gràcies, Carme. I tots estem molt emocionats. Crec que jo ara he de cloure aquest homenatge. És molt tard. M'hauria agradat dir alguna cosa o fer un petit resum de tot el que s'ha dit, però crec que no cal. Era un home tan polifacètic, tan complex en els seus coneixements, però tot es pot reduir en un amador de la llengua, un mestre i una persona que treballava pel país i per la gent. Moltes gràcies a tots els que heu participat. I també moltes gràcies a tots els que ens han seguit, que són molts. Ens han enviat uns quants missatges de companys, gent que l'ha conegut i que ha anat fent, donant-nos també les gràcies als organitzadors d'aquest homenatge. Moltes gràcies i bona nit.